Gravo, que ho sapigueu. Us doneu tots per avisats que estem gravant. Molt bé. En principi... Espera, Georgina, si no ens veus, quan algú que tingui algun dubte, que obri el micro i et pregunti directament, perquè no vagis traient i val. posant Doncs sí, pantalles, és un percal, saps? Millor. Val, tens raó. Gràcies, Jordi. Doncs fem-ho així. Doncs aleshores us minimitzaré i veureu només la pantalla compartida. Molt bé, primer de tot dir-vos, però, no sé si algú d'aquí ha fet servir MailChimp, si esteu habituats a fer-lo servir. Raül, ara encara us veig. Hola, Anna. Benvinguda. Estem ara amb MailChimp. Però, vaja, MailChimp en si el que serveix principalment és és un gestor de correus electrònics, per enviament de correus electrònics, sí? O sigui, no és un gestor com Outlook, sinó que és com per fer, en resum, campanyes, sí? Aquest seria el missatge principal. Aleshores, creiem que us pot ser útil per jove cambra, si a nivell de jove cambra local doncs, voleu tenir en compte, per quan us toqui o si en algun dia, el dia de demà, formeu part de Junta Nacional, doncs també us servirà saber-lo fer servir, però és que a més crec que pot ser útil per les vostres feines o vida personal perquè, jo de fet, com l'he après a fer servir és principalment a la feina, sí? Aleshores, us comparteixo la pantalla, com deia. Primer de tot, he entrat... Ara. Això simplement era perquè veiéssiu que al final, per fer-vos un compte MailChimp, el que heu de fer és el que faríeu quan us obriu qualsevol compte, sí? Si no teniu compte, doncs, apretar a crear compte. Si ja la teniu, doncs, entrar amb el username i amb la contrasenya. No té més misteri que aquest, sí? Aleshores, anem ja al compte de jove cambra, al qual ja he entrat. Digues. Una cosa, és gratuït? Sí, això entrarem ara. Té un pla gratuït. O sigui, el pla principal, diguéssim, és gratuït. Què passa? Que només pots fer certes coses. De fet, amb Jove Cambra ara mateix tenim el pla gratuït i el fem servir i per un ús mitjà és perfectament viable. Els topes, si no m'equivoco, ara són, això va canviant, perquè jo a la feina, per exemple, sí que el tenim de pagament. Són 2.000 contactes i 1.000 enviaments setmanals. Si no m'equivoco, aquest és el tope d'ara. Si superes això, ja hauries de fer pagament. Que el primer pagament, el més baix, són 40 i pico euros, perquè són $40 que, segons quan, doncs 40 i pico euros, segons el mes. De fet, això també ha de tenir un compte, ho dic per si us feu Premium, que no cada mes és el mateix preu, perquè depèn del canvi d'euro-dòlar. Aleshores, un cop entreu, veieu aquesta pantalla, sí? Jo ara he fet pantalla completa perquè ho veieu sencer, però no deixa de ser un navegador, Vull dir que és una pàgina web normal i corrent. Aleshores, anirem veient com les diferents cosetes que podeu veure quan feu servir MailChimp. Un cop entreu, teniu la pantalla principal que us fa un resum de les coses. Per exemple, et diu que la nostra audiència, que ara veurem què és, ha crescut aquesta setmana, sí, ha pujat a una persona. Està bé. Et diu quantes persones han obert l'últim butlletí. Et diu, una mica un resum de tot el que s'ha anat fent. Per tant, això és interessant per tenir una visió amb una pantalla. Abans de començar, algun vocabulari que pot ser interessant que sapigueu, com això, per exemple, que he dit ara d'audiència. Les audiències és a qui tu envies els correus, diguéssim, sí? Fa com, en comptes de dir-li públic, li diu audiència. Dins de les audiències tenim subscriptors. Les persones a nivell individual són subscriptors, sí? Tot això, ara ho veurem dins de la pestanya d'audiències, però tot això ho pots dividir en grups o en segments. Què és un grup i què és un segment? Un grup, per exemple, és si jo tingués 4 formularis d'inscripció o un de sol on jo li pregunto a la gent, que segur que us ha passat, què t'interessa més? Per exemple, si us doneu d'alta un butlletí de mobles. Què us interessen més? Mobles de cuina, mobles d'habitació o mobles de rebedor? Sí? Això són grups. D'entrada, no crec que ho feu servir. El que sí que és interessant són els segments. Els segments és una etiqueta que tu, que també és segment o tag, que tu li dones a cadascun dels teus usuaris, dels teus subscriptors, per dir, doncs l'Anna Frixà, que és de Reus, el Jordi Trunes és de Barcelona, sí? Això a mi em pot interessar perquè potser vull poder enviar un correu només a la gent de Reus. Aleshores, va bé que la màquina sàpiga qui és de Reus. Però vaja, això era només per fer 4 pinzellades de vocabulari. Ara entrarem a veure totes aquestes coses. M'he fet una xuleta perquè no se m'oblidi res, perquè si no dono per fer de les coses. La primera vegada que entreu o quan us feu un compte,
us recomano que aneu aquí baix, que teniu el vostre usuari. Al final no deixa de ser com qualsevol pàgina a la que us feu un usuari. Vull dir, teniu el menú, el que passa és que en aquest cas el menú és lateral en comptes de ficar-lo a dalt, i aquí teniu el vostre usuari. Si entreu a l'usuari, no em fa cas, teniu com les diferents opcions que teniu sempre quan modifiqueu un usuari. Vull dir, el vostre perfil, el vostre compte, aquí de fet no para de dir-te hola, paga'ns i tindràs més coses, vull dir que això sempre tindreu aquí l'opció, etcètera, etcètera. D'aquí el que és interessant és que quan feu la inscripció de zero us demanarà un seguit de coses. Per exemple, a què us dediqueu o per què voleu fer servir correus, etcètera, etcètera. Això servirà per una mica adaptar-vos tot el que després trobareu aquí. Vull dir que no és indispensable dir-li la veritat, però sempre va bé perquè al final no deixa de ser una màquina que t'atendrà millor o pitjor segons la informació que tingui de tu. D'aquí només dir-vos que és interessant vigilar que això que he fet ara estigui bé, és a dir, anar a perfil i a compte, anar aquí i anar a settings, perquè és important, perquè aquí hi ha coses que es donen per fetes i que no, que són importants de fer bé. Per exemple, si vas a detalls, això és important que estigui bé, la zona horària i el format d'hora, la moneda, etc. Són tonteries, ja ho sé, però és que això us pot donar un disgust, perquè podeu programar un correu a les 11 del matí i que s'envia a les 11 de la nit perquè no està bé la zona horària. Per això us ho volia apuntar. Us aniré dient coses que a mi m'han passat i que he anat aprenent sobre la marxa perquè les sapigueu. Si paguéssiu, les factures i tot les tindríeu aquí. Vull dir que realment és força funcional, s'entén molt. Però bé, anem ja al menú principal, a les coses que ens interessen, que són això d'aquí. Començarem per audiències, que com he dit és a qui ens dirigim quan enviem els butlletins. Les audiències en podem tenir diverses, que es faran amb això que us he explicat abans del grup. Aquí a Jove Cambra anem acumulant diferents proves que s'han anat fent al llarg del temps, al llarg dels anys, perquè, com veieu, des del 2017 que tenim MailChimp. Ara el que s'ha fet és unificar-ho tot, o intentar anar unificant tot, ja està obert, per això no em surt aquí, el que es diu subscripció butlletí, que és on la gent es pot subscriure des de la pàgina web o el que de tant en tant hem enviat per WhatsApp, etc. És aquell enllaç que tu et pots subscriure. Ara mateix tenim aquests contactes, 86. Quan cliques aquí i cliques a una audiència, et diu un seguit de coses que són útils de saber. Si tinguéssim tags, els tindríem aquí. És veritat que tenim una audiència encara tan petita que això dels tags, doncs ara mateix, i a més, sent Jove Cambra a Catalunya, una institució que al final el que volem és enviar la informació a tothom, vull dir que encara no hi ha tags perquè no sé del tot si ara en serien útils, però vaja, que això sempre es pot afegir i és útil de saber. Aquí el que us he dit abans, doncs, també t'apareix que tens un nou contacte, etcètera. Aquí, sí? Una pregunta? No. Aquí si paguéssim, doncs tindríem més informació, ens donaria més informació de la demografia dels nostres usuaris, etc. Aleshores, ara anem a fer una cosa que per protecció de dades segurament no hauria de fer, però la faré molt ràpid perquè no veieu els noms, que és veure els contactes. Si jo apreto veure els contactes, veig concretament aquestes 86 persones qui són i veig tota la informació. Per exemple, veig que la Marina Sales es va subscriure fa molt poquet, molt malament, Marina. És broma, perquè segurament, de fet, tu ja rebies les coses en Barcelona. Però, ja veieu el llistat de persones. Una cosa que també ens pot servir, per exemple, si jo clico a Barcelona, per també no entrar en el de ningú, és cada quan obre els nostres correus, si els obre, si no, si fa clic, tot això és interessant. Per què? Perquè si de cop veiem un usuari que mai obre els nostres correus, que mai fa clic a res, primer, si fos un correu de feina, us diria elimineu-lo, perquè el que us farà és falsejar les dades sempre. Vull dir, és una persona que clarament no està interessada. A no ser que primer li vulgueu enviar un correu intentant captar la seva atenció per alguna cosa, però si no, a la llarga, el meu consell seria que ho eliminéssiu. En el cas de Jove Cambra, no és dramàtic, però potser sí que està bé intentar interessar-nos de per què no obre els correus, perquè pot ser per algun motiu, potser no els fem prou interessants, potser li arriben a brossa i no ho sap, doncs intentar trobar el per què. Georgina, sí.
Una cosa, però tota aquesta informació que te dona de feedback Sí. és només de les persones subscrites o Sí. de tothom a qui tu envies un email? No, clar, hauria d'haver començat per aquí. Perdona, Noé, tens raó. MailChimp és útil quan tenim a la gent subscrita directament. Si Vale. no, no és útil. Que ara veurem com podem subscriure la gent nosaltres, que ho podem fer també. Ah, vale. Però per això us insistíem molt a les assemblees que, si us plau, us donéssiu d'alta, perquè fins i tot, si jo, per exemple, envio aquest correu a Barcelona o a Reus, i Reus li envieu a 20 persones, jo d'aquestes 20 persones perdo la informació, no la tinc mai. I clar, al final és informació que pot ser molt útil de cara a millorar. Per això és important estar inscrits. Que ara veurem que ho podem forçar, Però bueno, era també una mica per donar-vos així en genèric com és. Però una pregunta, Georgina. Sí. És que a vegades em perdo. Quan dius 86 contactes, Sí. aquests contactes poden ser tant persones individuals com el propi mail de l'entitat. Són correus electrònics. Llavors, aquesta és la nostra màxima audiència? Ara mateix, a MailChimp, sí. Però quin és el problema? El nostre problema és que els nostres correus arriben a la gent perquè es reenvien. I això és el que hauríem d'intentar canviar. Vale, però quan nosaltres a vegades, no diré nom ni res, però se'ns ha dit en plan enviem els mails dels butlletins a 300 entitats des de Jove Càmera Catalunya. És mentida. És a dir, el que dius tu és que s'envia 80 i aquests 80 potser ho redirigeixen, per dir-ho així. Sí. D'aquests 80 també hi ha institucions, Vull dir, per exemple, doncs, el Consell Nacional de Joventut, vull dir que hi ha com nuclis o òrgans que ho envien a més gent. Però no tenim aquesta informació amb noms i cognoms, per entendre's. I que crec que ha de ser un objectiu, a poc, anar-ho aconseguint. Clar, perquè realment és menor del que se'ns ha dit a vegades, clar. Vale. A veure, perdó, perquè no ho sé i no vull parlar com en nom de persones que han estat anteriorment. Pot ser que abans s'enviés directament des del Gmail, i que aleshores potser sí que hi ha una base de dades amb 300 persones. No l'he vist mai, però pot ser, Vull dir que no diria d'entrada que és mentida, perquè pot ser que s'hagi fet, però des del Gmail, no des de MailChimp. Okay. Aleshores no tenim, diguéssim, el rastreig de dades, per entendre's. Però bueno, el que anàvem. Afegir contactes aquí. Espera. Intentaré moure això. Val. Que és el del... Val. Per afegir subscriptors, si aneu a dirigir audiència, ja us surt. Vull dir, és molt senzill. A veure, el millor és que els subscriptors s'inscriguin ells sols mitjançant els formularis, com el que tenim a la web. Però si hi ha algú que o no ho pot fer o és que ens va donar el consentiment per escrit, no? Ens va omplir un butlletí i aleshores no, ho hem de fer nosaltres. Doncs aneu aquí. Afegir subscriptor. I res, és un formulari que heu de picar vosaltres, simplement. No té més misteri que aquest. Hauríeu de, suposadament, aquesta persona us ha donat permís per fer-ho, perquè tots complim la llei de protecció de dades escrupolosament, i per tant, doncs cliqueu aquestes dues opcions. Bueno, la de protecció de dades és aquest, i aquest és per dir-li, si per exemple, Pepito Menganito, l'únic que passa és que s'ha canviat de correu electrònic, doncs entro les dades i li estic dient, si aquesta persona jo ja la tenia, millora el seu perfil amb la informació que t'he donat. Sí? Vale. Altres maneres d'entrar subscriptors és entrar molts de cop en una base de dades. Sí? Li dono, no sé si us heu fixat, li he donat a importar i aleshores ho podeu fer o bé amb un Excel o bé copy-paste. Sí? No té més misteri. És que ara no ho podem fer perquè no en tinc, però aquí copiaries i enganxaries i seguiries endavant. Sí? Ara tirem enrere perquè no tinc res a importar. I pel que fa a audiència... també us volia explicar això molt ràpidament. Els formularis d'inscripció, no us explicaré ara com fer-los perquè requereix una mica bastant de... requereix coneixements després a WordPress per poder incrustar aquest formulari. Us he de dir que jo això, quan ho he fet, de fet el de Jove Càmera l'ha fet el Xavier Bielsa, perquè és complexa, però quan ho he hagut de fer la feina he anat seguint un tutorial punt per punt perquè és una mica caòtic. També abans amb l'Albert ho parlàvem, que ell també per la feina també ho va haver de fer i va suar tintes. Però vaja, si aneu a formularis, en si crear-lo tampoc és difícil, li dieu crear-lo des del creador, l'aneu fent, però després necessitareu que algú us l'incrusti a la web. Si ho necessiteu fer per les vostres joves càmeres locals o a nivell personal, si m'escriviu us passo un tutorial o el que sigui
I ho podeu fer, simplement que ara no ho veurem. I què més? Ja està. D'audiències era això el que us volia explicar. Passem al que és interessant, que és campanyes. Les campanyes, com us he dit, són els propis correus que enviem. Sí? I aquí és potser on hi ha més xitxa i pot ser més interessant. Si aneu a campanyes, trobareu les que ja s'han enviat. Sí? Bueno, ja ho veieu, totes les campanyes. I veieu les que s'han anat enviant. Aleshores, si entréssiu a una, veuríeu dades més concretes. Sí? Jo què sé, desembre. Entrem, veieu el que es va enviar i aleshores, si li doneu a veure report, us surt una mica el resum. Sí? 42 persones el van obrir, 8 van fer clics, va arribar a tothom, els 79 que en aquella aleshores estaven inscrits. Això és important perquè si no li arriba a tothom és perquè hi ha gent que no us ha acceptat bé o que no teniu bé el seu correu electrònic o que ja no fa servir aquell correu electrònic. Això és important anar-ho revisant. I, els clics, és que surt bastant tot. Això no us en fieu gaire perquè crec que no està ben localitzat, perquè, de fet, si algú té l'ordinador com amb els proxys i això vinculats a un altre país, doncs dona errors com aquests, perquè jo, dubto que tanta gent als Estats Units ens hagi vist els correus, així que no us en fieu d'això. El meu consell és aquest. Passa si ho obres amb l'ordinador de l'empresa. Per exemple, la meva empresa està a Alemanya, llavors surt tot allà. Doncs mira, pot ser, tens raó. Jo pensava, no sé si és pels pròxims o alguna cosa, però clar, si l'empresa és d'un altre país, deu ser això. Per tant, no us en fieu, però que pot ser útil. Però de campanyes... Una pregunta. Sí. En el cas que no hagués arribat al 100% dels correus, es veu quin correu no ha arribat? Això ho veuríeu més bé des d'audiències. Quan anéssiu a audiències, tots els contactes o el de subscripció, ja ho estic obrint, el que passa és que és una mica un rotllo. No, doncs ara ja no surt aquí. Aquí abans sortia una columna. Això és l'altre gran misteri que us he de dir de MailChimp, és que cada X mesos els dona per canviar el diguéssim, funcionament del MailChimp, però bueno. Doncs abans et sortia aquí, potser ara surt a campanyes, sí. Ho miraré i t'ho diré, Marina, perquè ara no t'ho sabria dir, la veritat. Vale. Però ha de sortir a algun lloc, eh? Sí. Segur que ha de sortir per alguna banda. Jo treballo en una altra i vaig investigar, vaig haver de preguntar també a la plataforma, però al final surt. Sí, després ho busco i... El que fa de vegades la màquina, si realment el correu és erroni, és que borra el contacte del llistat de gent, però te diu quins borra. Jo crec que MailChimp no es fa automàticament, però jo quan he enviat des de la feina és veritat que m'ha avisat. O sigui, se m'ha enviat un correu a mi dient-m'ho. Però de totes maneres aquí també es podia veure. Però bueno, després ho busco perquè ara la veritat és que no ho sabria dir. I potser amb un altre tipus de programa com el que diu l'Anna. Potser sí que s'esborra automàticament. Amb MailChimp jo crec que et demana el permís. O a mi, vaja, m'ha passat. Però bueno, per no passar-me del temps, anem a crear campanyes, que és el que és divertit. Ja ho heu vist. Apretem el botó de crear i us sortirà aquesta pestanya. Aleshores, aquí teniu diferents coses a crear. Normalment el que fareu serà crear correus. Sí? Crear correus o crear plantilles, que ara també veurem el per què. Això aquí, del mig, és interessant, però realment funciona bé quan pagues. Us ho he de dir, perquè sense pagar jo ho he provat una vegada i no acaba de funcionar. Això és per fer, diguéssim, un seguit de correus electrònics que s'enviïn quan passa alguna cosa. Tipus, quan un client mira la meva pàgina i clica no sé què, doncs se li enviarà automàticament aquest correu. Segur que us passa a vegades que rebeu correus perquè heu fet alguna cosa, no? O perquè heu participat en un concurs. O un cop us envien un correu, al cap de 2 dies us n'arriba un de recordatori, no? Doncs és una mica per fer aquests seguiments, però gratuïtament no acaba de funcionar. Aleshores anirem primer a crear plantilla. Sí? També el mateix, com que de moment tenim l'opció gratuïta perquè a Jove Cambra segurament ara mateix tampoc no necessitem res més. No tenim totes les plantilles del món, però bueno, en tenim bastantes.
Pots triar o bé una plantilla que només surtin els blocs, sí? És a dir, blanca, per entendre'ns. Ara veurem què són això dels blocs. O, si aneu a temes, hi ha plantilles xules, o sigui, amb color, una mica amb un disseny ja fet, sí? Que després podreu canviar, però home, ja et serveix més per veure el que és. Val? Ara no ho farem des de les plantilles, perquè ho veurem des d'una altra banda, com funciona el dissenyador de campanyes, però això a les plantilles us pot servir per començar de zero, vull dir, per fer-ne una per vosaltres i sempre és divertit jugar. Però ara tornem enrere i anem a fer directament un correu, sí? Que si no m'enrotllo molt i no donarà temps a veure-ho tot. Anem a fer correu, li posarem campanya de prova, sí? El nom de campanya no el veurà ningú, vull dir, no és una cosa que vegi la gent a la que rep el correu, sinó que simplement és per tu, per el que heu vist abans de butlletí novembre, butlletí gener, butlletí febrer, doncs això és el nom de campanya. Li dieu que sí. Està pensant una estona. Vale. Aleshores, cada vegada que comenceu una campanya, us surt aquest menú. És el menú bàsic. Què has de posar? És com escriure una carta. A qui li volem enviar? Si li dones a afegir, afegeixes una de les llistes. En el nostre cas, normalment serà la subscripció butlletí. No posarem res ara per si acas, no sigui que s'enviï sense voler, però vaja, aquí ficaríem aquí. Aquí, des d'aquí, perdó, aquí des d'aquí, al from, des d'on enviem. Això quan ho podem fer servir? Perquè normalment ho enviarem des de comunicació, però és veritat que una empresa, o Jove Cambra, potser es vol enviar un des de formació. Doncs aquí es podria posar el correu de formació i el nom del Jordi, per exemple. El tema de què va el correu, ja ho sabeu, això és el que rebeu quan rebeu un correu, i el que és interessant és el contingut, que és el propi disseny. Anem aquí a dissenyar email i torno a fer la pantalla gran. Com esteu veient, està tot en anglès. MailChimp té l'opció de posar un altre idioma, però us he de dir que no acaba d'anar del tot bé. O a mi, si més no, aquesta és la meva experiència com a usuari, és que no té les coses ben traduïdes i a vegades he estat molta estona intentant alguna cosa, no en sortir-me'n, i era perquè els botons tenien altres noms i us recomanaria deixar-lo en anglès. Quan obrim per fer el correu us apareix aquesta pantalla, que com veieu s'assembla molt a la de fer un template, sí? Podeu agafar el mateix o simplement la distribució per blocs, o anar a un tema que ja estigui guardat, o anar a plantilles vostres. O sigui, aquestes plantilles són les que teniu guardades, sí? En aquest cas, tenim les dels butlletins que s'han anat fent al llarg dels últims anys. Mira, des del 2015 tenim butlletí. Això és interessant. O fins i tot podríeu anar a campanyes i obrir directament l'última campanya que s'ha fet, perquè potser si el correu ben bé és molt similar, doncs podeu obrir l'última i simplement canviar textos, sí? Que sempre és més fàcil. De fet, ara farem això. Obrirem l'última campanya. Si em fa cas. Hola. No? No me'n fa cas? Ara, vale. No sé per què no se m'obria. Quan obriu una campanya per fer-la, se us obre aquesta pantalla, sí? Sembla poc intuïtiu d'entrada, però és intuïtiu. A la dreta teniu el funcionament, diguéssim, estructural, el funcionament macro. I a l'esquerra teniu com va quedant. Si jo em poso aquí a l'esquerra i clico alguna cosa, sí, no he d'escriure a l'esquerra. O sigui, jo aquí no puc, per més que apreto, no em deixa escriure. En canvi, on em deixa escriure és a la dreta. O sigui, el meu panell de treball sempre és a la dreta. El de l'esquerra només és per anar veient com queda. Però més enllà d'escriure coses concretes, si no cliqueu res, us surt aquest menú de blocs. Tot MailChimp funciona en blocs, afegint coses. Cada coseta d'aquesta és un bloc, sí? Jo, per exemple, no, doncs és que vull que el correu comenci amb un vídeo. Agafo el bloc de vídeo, l'arrossego, el deixo anar. Ja tenim bloc de vídeo. Tan fàcil com això. Aleshores, per posar quin vídeo faig servir en aquest bloc, de nou me'n torno al menú de la dreta i aquí, per exemple, podria posar un enllaç de YouTube, sí? I directament aquí em sortiria. Aquí a baix podria ficar sobre què és el vídeo. Doncs discurs de l'Anna Freixach, per exemple, sí? O el que sigui. Vull dir que com veieu, si jo aquí poso això, discurs, Anna
Ara escriuré malament Frijaki, quedaré malament. No, amics, sí, oi? Sí, amics. Ja es va canviant aquí, sí? Però això és pel que fa al contingut. Molt bé, molt bé. Però he dubtat, Anna? Aleshores, això és pel que fa al contingut, però com veieu, per exemple, la franja queda negra i jo potser no vull que la franja quedi negra. Doncs vaig a estil. I a estil puc canviar tant el tipus de lletra, sí? No teniu totes les del món, però n'hi ha forces. Vull dir que amb això en principi n'hauríeu de tenir. I, per exemple, el background. Sí, puc dir-li, no, doncs és que jo no vull fons. O és que jo vull fons vermell. Si teniu el codi de color, doncs el poseu aquí, el que sigui, sí? I aneu fent i, com veieu, es va canviant. Si dono a guardar, doncs ja es quedaria guardat així, sí? Fins aquí, més o menys. Clar, això pel que fa a blocs, que com veieu en tenim molts, de text només, de text en capsa, una ratlla divisòria, imatges, moltes imatges. Bé, això crec que és bastant intuïtiu. Què passa si jo el que vull és, per exemple, canviar la lletra de tot el butlletí? Els estils de lletra de tot el butlletí. Això és el mateix que si estigués fent una plantilla. Me'n vaig a estil i tinc aquí un seguit de coses. Pàgina. Doncs, per exemple, la lletra que s'està fent servir és aquesta. El color base és aquest. Si, per exemple, faig servir un títol que li direm títol 2, doncs sortirà d'aquest color i aquesta lletra, bla, bla, bla. Sí? Vull dir que tot això ho podeu personalitzar fins a l'absurd. O sigui, realment és molt detallat. De fet, si us és igual, agafeu una plantilla qualsevol i tireu milles, no li feu cas a això i ja està. I feu els blocs i punto. Però, bueno, us ho volia ensenyar perquè ho sapiguéssiu. Això correspon a l'estil del cap, o sigui, d'això, de l'inici del correu, això del cos principal del correu, això del cos del mig, això del cos de baix i això dels peus. Sí? I això són coses que es veurien al mòbil. Però, tornant als blocs, que és el que és interessant, a part d'afegir-ne, el que podeu fer és modificar els que ja estan. Si, per exemple, això és un títol, doncs si clico, vinc aquí i poso formació, comunicació. Sí? De fet, els estils de lletra, tot i que és recomanable canviar-los des d'estil per fer-ho tot igual, també els podeu canviar individualment per aquí. Sí? Poso cursiva, subratllat, bueno, no deixa de ser com el Word, color verd, el que sigui. Val? El que és interessant, i per això sí que us he comentat d'estil, bueno, interessant, important, és que a vegades pensareu, per què m'està fent això MailChimp? M'està trolejant. Jo li estic dient que faci Arial 30 i a baix fico Arial 30 i no coincideix. Per què passa això? Doncs us passarà per l'estil. Aneu a l'estil i comproveu que estigui el que voleu. Perquè a vegades MailChimp, en comptes d'agafar el que jo li estic dient aquí, diguéssim, xafa l'estil predissenyat. Sí, aleshores, simplement de l'estil us ho comentava perquè si de cop veieu que algú no us encaixa, és culpa de l'estil. Però vaja, d'entrada no tindreu problema i hauríeu de poder modificar tot així. Sí, vull dir, això, si jo escric... Gran descobriment, Georgina, perquè jo en això tenia una batalla en l'altre. És I que... sempre és com que té una obsessió en l'Arial. Dic, però què comissiona de l'Arial? O què li passa? És que fins que no ho descobreixes, sí. O l'interlineat, que de cop dius, perquè en aquest paràgraf surt així i a l'altre no, i no hi ha manera que surti el mateix interlineat. Doncs és perquè a l'estil hi ha un altre interlineat i hi ha algú que se li creuen els cables i considera que ha de ser l'estil genèric. Doncs bueno, ara ja ho sabeu. Tema imatges, per modificar-les, no té més. Aneu a modificar la imatge. Aquí hi ha les imatges que hi ha pujades a MailChimp, sí? Vull dir que això no deixa de ser com qualsevol altre programa, Si volguéssiu pujar-ne més, doncs li doneu a pujar imatges i aleshores s'obriria el vostre ordenador, sí? No té gaire més misteri que això. N'afegiríem una. Aquesta no es pot pujar perquè és molt gran. Bueno, això és un altre tema. Si hi ha imatges que potser això, si no estan a la format no us la deixarà pujar, però per norma general sí. I fins i tot té un petit editor d'imatges. No és gaire potent, no fa meravelles, però us permet tallar, per exemple, doncs dir, no, és que jo vull que sigui quadrada. Doncs, bueno, tallaria la imatge quadrada, sí? Tot això és que el que us recomano al final és fer prova-error. Vull dir que no té més. Això no ho vull guardar així. Hola. Ara. Vale. Què més? Ai. Hola. No em deixa sortir. És que pantalla completa. Vale, ara. Com que estava pantalla completa.
Ara em surt aquí, close. Val. Tornem a pantalla completa i una mica jo crec que eren aquestes coses el que us volia comentar. Teniu alguna pregunta d'aquí dins? Ho dic perquè si no ja sortiré i ja aniré acabant, però ara que ho tenim obert. No? Bé, us recomano que jugueu, simplement. El meu consell seria aquest. Vull dir que realment hi ha com un sinfín de possibilitats. Vull dir, això, fins i tot doncs, posar les xarxes socials, cada cosa quan l'apreteu i la poseu nova, ara, per exemple, la que he ficat nova és la d'aquí baix. Veureu que això sí que és força intuïtiu. Doncs jo vull que primer surti Twitter, doncs bueno, poso Twitter abans. Doncs jo vull que en comptes d'aquí surti aquí dalt, doncs ho arrossego fins aquí dalt. Bueno, vull dir que opcions teniu les que vulgueu. I tot sempre funciona igual. Els blogs tenen la part de contingut, que és la part de lletra, i la part d'estil, que és la part de, bueno, això de dir-li, no, doncs jo vull que la lletra aquí sigui Georgia, o el que sigui. I fins i tot settings, en alguns casos, també us pot ser útil, com per exemple aquí, perquè jo potser doncs, vull que les xarxes socials em surtin així, o que no estiguin alineades al centre, sinó que estiguin a l'esquerra, que l'icona tingui també el text. Bé, vull dir, opcions teniu 1000, les que vulgueu, sí? Aleshores, un cop, espera, torno a sortir a pantalla completa, un cop teniu fet el butlletí i ja esteu contents, aquí dalt teniu un seguit d'eines. La més útil, segurament, és entrar a Preview perquè, si es carrega, us fareu una idea de com queda definitivament. Sí? Ha quedat estupendo aquí amb aquestes coses, però perquè us en feu la idea ja està bé. Què més? També us recomano, sobretot com més important sigui el correu que heu de fer, que us envieu un email de test. Sí? Aquí podeu posar el correu que sigui i us arribarà automàticament al vostre correu com el rebrà qualsevol altra persona. Això és interessant perquè així sabeu com surt. I ja està, aquí l'important és això. Aleshores, si en el cas que un cop me n'adono que és que jo no volia aquesta plantilla que en volia una altra, sempre la podeu canviar. El que ja us dic, que si canvieu la plantilla un cop heu començat, hi haurà coses que no encaixaran, serà com un Frankenstein, però bueno, sempre hi ha l'opció. I si no, si jo estic contenta, li dono a continuar i torno a aquella pantalla inicial on estàvem abans. Això, acabo de completar a qui va dirigit, des d'aquí, etc. I si ja ho hagués omplert tot, el podria enviar. Ara no puc perquè no he omplert tot això, però vaja, si no, tindria l'opció habilitada. Una altra cosa interessant és programar. Si jo, per exemple, vull que s'enviï el dimarts, doncs programo, ara no em deixa perquè no he ficat aquí, però tindria l'opció de programar. Ja està. I res, per acabar, 4 consells importants. De cara a evitar que el correu vagi a spam, a la gent que el rep. Primer, complir la llei de protecció de dades, és a dir, que la gent s'hagi subscrit. Intentar no ser vosaltres qui entreu els correus, perquè al final l'eina de correu electrònic això ho sap diferenciar i serà més probable que vagi spam. Vigilar molt aquestes coses, no? A l'assumpto, si fiquem coses rotllo superoferta, gratis, no sé què, no sé quantos, doncs és més probable que el correu electrònic, o sigui, Gmail, per exemple, ho detecti com a spam. Personalitzar els camps, per exemple, no? Això no us ho he explicat. Una cosa que es pot fer, segur que heu rebut alguna vegada un correu que posa «Hola, Georgina», sí, que està personalitzat. Això es fa mitjançant els merge tags. Esto no us he explicat. Anem un moment ràpid aquí. Però bueno, en els correus podeu posar una sèrie, que això us ho puc passar si voleu. Són com uns codis que tu poses una ratlla, unes cometes i, per exemple, name tag, i aleshores això vol dir que quan se li envia el Jordi, doncs ho rebrà com a Jordi. Quan se li envia la Juliana, ho rebrà com a Juliana. Sí? Però bueno, això és ja com un punt més pro. I ja està. I ser curosos amb el contingut. I no enviar un correu cada dia amb el MailChimp. Primer perquè haureu de passar ja a la de pago, si n'envieu cada dia, i segon perquè segurament el correu us detectarà com a spam i la gent deixarà d'obrir els vostres correus, que també és com el peix que es mossega la cua. Si la gent no obre els vostres correus, entrareu en una espiral on és difícil sortir-ne. I ja està. El que us deia, crec que és important que aconseguim tenir més gent a la base de dades directa de Jove Cambra o de les vostres feines o el que sigui. Crec que ens hi hauríem de
d'esforçar com a entitat, que no ha de ser només responsabilitat de fet, això de compartir ja, no hauria de ser responsabilitat només de la persona de comunicació, crec que ha de ser feina de tots. Si tenim un amic que està interessat, doncs passar-li el formulari perquè s'inscrigui, etc. I no sé, vull dir, altres idees també és el típic d'oferir cursos o oferir aquestes coses a canvi del correu electrònic, que això també segur que heu vist a moltes pàgines que ho fan i que pot tenir el seu... Bueno, pot funcionar, vaja. Ja com a idees. Per part meva res més, he allargat una miqueta més del compte, si teniu alguna pregunta o el que sigui, i si no, si us sorgeix més endavant, doncs m'ho dieu i encantada de resoldre. Vale, bueno, pregunta... Bueno, gràcies, però primer gràcies, però pregunta paleto màxim, eh? És a dir, no tenia ni idea del Canvas, és superútil, això que, per exemple, posen el nom, jo pensava, joder, sí que perd el temps la gent, saps? Posant el nom... Es fa automàtic. Automàtic, molt bé, la gent no perd el temps, però la pregunta és, entre això i el Canva, és a dir... Són eines diferents. Ara, de fet... Vale, és a dir, el que teníem el dubte nosaltres, és a dir, entenem que el Canva és més per xarxes socials i per poder enviar cartell i prou i tal, però, clar, això té la capacitat de fer-te el propi cartell i el correu. El que passa que el MailChimp només és a dir, tu només ho pots enviar per correus electrònics, per dir-ho d'alguna manera. Mai podràs enviar el que has creat al MailChimp, per dir-ho d'alguna manera, la imatge, la pots exportar i la podria acabar enviant per WhatsApp, per exemple? No. Bueno, podria ser un pantallazo, però no tindria gaire sentit. Vale. No, perquè si poguessis fer-ho, gairebé eliminaria el Canva. No, perquè l'eina del MailChimp en si, de disseny, no és gaire potent. Vull dir, és molt millor infinitament la del Canva. Jo crec que és millor fer el cartell al Canva i pujar-lo al MailChimp com a imatge, de fet. Vull dir que en si el MailChimp et fa el cos del correu bonic, amb colorets i tal, però no és un cartell en si mateix. Tot i que t'he de dir que el MailChimp té una eina per fer cartells també, però crec que és infinitament millor la del Canva. Però és més recomanable llavors posar el cartell en el cos del correu que no adjuntar-lo com fèiem ara. Jo crec que és millor ficar-lo al cos del correu, sí. Això és la meva opinió personal. Però sí, com si fos una imatge. El que us he ensenyat de pujar una imatge, de fet, l'últim que ha fet l'Albert ja és així. Bueno, és que si no, el MailChimp perdria la importància pròpia del MailChimp. És a dir, ara el que fèiem a les locals, bueno, nosaltres que no en teníem ni idea, no utilitzàvem mai el MailChimp, per dir-ho així. Sempre adjuntàvem la imatge al Canva. Llavors, el que hauria de ser és sempre que enviem un e-mail, fer-ho des del MailChimp i per la resta de coses enviar al Canva. Només per entendre-ho, eh? Sí. Aviam, jo no sé si a nivell local ara mateix hi ha la necessitat de fer servir el Canva, no ho sé. Com per la feina que comporta, que al final és més feina que no pas escriure un mail directament des del Gmail. Vull dir, fer una cosa única porta més feina. Què? Vols dir el MailChimp? Perdó, MailChimp, sí. Vull dir, porta més feina fer servir el MailChimp que no pas escriure un mail al Gmail directament, això està clar. Aleshores, clar, això crec que ha de dependre ja de cada OLM de com ho vulgui gestionar. També de la base de dades que tingui. Clar, si ho has d'enviar sempre a 50 persones o més, doncs segurament ja té un sentit. Si li envies a 5, no sé si t'esforces. És més per la imatge. Jo què sé, per exemple, nosaltres, quan vam fer el concert solidari, per dir-ho així, que escrivíem un munt de sales, cantants, no sé què, tal, quan és una cosa massiva, queda molt millor un MailChimp que un adjunt del correu, saps? Sí, això està clar. Vale. Ok, ja està. És que al final, Jordi, la importància màxima de les eines tipus MailChimp és el seguiment que et dona informació de què passa en allò que has enviat, cosa que Gmail no et dona. Quan fas coses d'aquestes massives, per exemple, el que dius dels concerts, no? Tu envies a 15 sales i saps quina sala ho ha obert. Llavors li pots fer una trucada, escolta, mira, que us vam enviar un correu... No, sobretot, jo no faria mai el de dir-li, han vist que has obert el correu, això mai. No ho féssim. Però jo, per exemple, en CampingsCat, què passa? Que envio mails als 350 càmpings i veig qui l'obre. Llavors, lo truco, hola, no sé quantos, soc l'Anna de CampingsCat. Jo sé que l'han obert, o sigui, algo els ha de sonar, no? Bueno, és com sumar accions. O sigui, la importància, crec que màxima és este traqueo. I com diu la Georgina, clar, què pots fer? De dir, doncs vaig enviar un segon mail, per exemple, en aquest cas jo, vaig enviar un segon mail als que no l'han obert, dient-los-hi tal cosa. I als que sí que l'han obert, els dic una altra cosa. Vull dir, és com si diguéssim el rendiment d'aquestes eines.
Clar, i t'estalvia molt de temps perquè tu ja només truques al que no l'ha obert, perquè el que l'ha obert ja saps que en teoria pot passar de tu. O al revés, el que l'ha obert, el que diu l'Anna, també t'interessa fer-li seguiment. Exacte, que tens molta informació traçable, clar. Exacte. Fins i tot això, si ha clicat a un link, si no, vull dir que... Jo crec que també en tema newsletter, si us hi fixeu, això sobretot les grans empreses, depenen del clic d'on cliqueu, després rebreu un correu o un altre. O sigui, això ja és més fase, però clar, tot això està automatitzat. O sigui, allà on cliqueu el correu, després seguireu rebent més correus amb aquest aspecte. I amb MailChimp també crec que es pot fer, però ja crec que és de pago. Si és de pagament, sí. Sí. Sí, però és per entendre la diferència i el que et porta a portar aquesta eina, també en aquest cas Jordi, perquè jo crec que la formació d'avui, a part de Jove Cambra, va més enllà, vull dir, a nivell professional també, el que podem treure i tal, clar, és molt interessant perquè, per exemple, tu, Jordi, imagina't que, o potser no tant, és igual, torno a càmpings, si jo envio una oferta pet friendly, una oferta con niños i no sé quantos, qui clica a l'oferta pet friendly sí o sí té un animalot, un gos, un gat, un algot, Llavors, la màquina m'ho pot ficar en un segment que aquella persona és pet friendly, per tant, li puc enviar la següent, el que deia l'Albert, ofertes per anar en gos. I tindrà més èxit ja, perquè ja estarà com segmentat, no? De fet, els formularis per inscriure's, el que tenim a Jove Cambra és molt senzill, perquè com més senzill és, de fet, millor, perquè si no la gent li fa mandra. Però per segons quina feina podria ser interessant que fins i tot marquessin d'entrada, no? Doncs tinc un animal, tinc 4 fills, tinc no sé què, el sexe, el que sigui. Vull dir que tot això es pot dissenyar i no hi ha cap problema en fer-ho. Vull dir que l'eina et deixa fer meravelles, tantes com vulguis. Albert, tot teu? Vale, perfecte. Bueno, després de la gran formació que ens has fet, també us passo el link de la newsletter de Jove Cambra pels que no us heu subscrit encara, el butlletí. Eso. Aprofiteu una mica també per la xerrada i així ja no teniu excusa, ja. Volia deixar ja pel final tot això. Vale, i bueno, si no teniu cap més dubte, passaríem al següent. A veure, crec que puc recuperar. A veure... Vale, has deixat de gravar, no? Crec. Georgina? Em segueix dient que estic gravant. Ah, vale, sí, ara ho veig. Vale, perfecte. Sí, surt. Vale, doncs ara passarem al mòdul bàsicament de WordPress. Compartir de pantalla. Vale. Aquí, bàsicament, o sigui, WordPress... Veieu pantalla? La podeu veure? A veure... Veieu la pantalla o no? Sí que se veu. Sí que es veu, sí. Sí. Vale, principalment aquí era per explicar-vos, o sigui, dins del món de WordPress, que hi ha un munt de coses, és bàsicament donar-vos sobretot a cada OLM accés perquè pugueu penjar al blog sobretot els projectes que aneu fent, vale? O sigui, a l'apartat de blog en si, aquí que pugueu anar penjant tots els programes, totes les novetats, o sigui, qualsevol cosa. D'acord? De moment només teniu usuari Barcelona i Tarragona, però bueno, o sigui, tant les altres OLMs, o sigui, ho creem directament i així ja tindreu accés. Llavors, primer de tot, per accedir a tindre accés dins, heu de ficar sempre jci.cat, llavors wp-admin, si voleu això després ja us ho passaré. D'acord, llavors us sortirà aquesta pantalla. Ara he creat un usuari fictici, però aquí cada OLM tindria el seu propi usuari, amb la seva pròpia contrasenya, que això ja també us ho enviarem. Llavors, en pic accediu, us trobareu a la primera pantalla, us trobareu amb tot aquest menú. Per qui no conegui molt bé WordPress, la part esquerra és on hi ha el menú principal, llavors cada vegada que feu clic aquí és on se us mostrarà tot, ja directament. En aquest cas, pel tema d'incloure entrades al blog, l'únic que heu de fer és clicar entrades. Llavors aquí veureu totes les entrades que ja estan ficades. Intenteu vigilar perquè amb tema permisos ho hem tingut de fer així perquè si no, no em podíeu afegir. Intenteu vigilar de no eliminar altres entrades que ja hi hagin creades. Llavors, jo sempre el que us recomano és que agafeu una de referència, en aquest cas, Jove Cambra fa la carta als Reis, agafem aquesta i la dupliqueu. MA Duplicator, llavors ja ho teniu aquí. Se us apareix com un altre menú, que aquí només són les vostres entrades, totes les vostres entrades que aneu afegint. Llavors, dins d'aquí,
el que heu de fer és clicar a editar, us apareixerà una altra pantalleta, us apareixerà això, l'editor, us explicarà una mica, però això ho podeu tancar. D'acord, això és com la pàgina on hi haurà l'entrada del blog. Primer de tot, el que heu de fer és canviar el títol, per exemple, ficarem test mateix, i després fixar-vos amb la part de la dreta, d'acord? Aquesta part de la dreta és superimportant, sobretot amb tema categories, si cliqueu aquí, se'ns apareixeran totes les categories que hi hagin. Sobretot, importantíssim, que sempre hi hagi la categoria notícies, perquè si no hi ha la categoria notícies, aquí no sortireu a l'apartat de la web. O sigui, aquesta sempre hi hauria de ser. Llavors, després veureu les altres. O sigui, jo què sé, si és de JCI Reus, ho cliqueu. O JCI Lleida, també ho cliqueu. I del que vagi en si. Que a veure, amb les categories que hi ha aquí ja en teniu de sobres, també. Però si en volguéssiu afegir una altra, sapigueu que teniu l'opció, també, en aquest cas. Llavors, si aneu baixant a la part dreta, hi ha el tema etiquetes. No les fem anar, en aquest cas, perquè tampoc tenim tantes coses. Després, imatge destacada, que és important, perquè és la imatge que surt aquí, és aquesta imatge, i que després, quan cliqueu, surt a dins. A veure si es carrega. A veure... Bueno, l'hem eliminat. Llavors, quan cliqueu aquí, se us apareixerà el directori amb totes les imatges i aquí és on la podreu pujar. Per pujar la imatge, l'únic que haureu de fer és subir arxivos, cliqueu aquí i llavors ja aneu a buscar la imatge on la tingueu. Llavors ja la tindreu carregada, la tindreu a Biblioteca de Medios. Per exemple, ara ficarem aquesta de la formació, establecer la imagen destacada. I en PIC tenim això. En PIC tenim això, o sigui, ja tenim la imatge, ja tenim la categoria també designada, sobretot sempre a notícies, tenim el títol. Quan tenim tot això, llavors ja podem anar a editar con el DB Builder. A veure, espera. Guardar com a borrador. Primer de tot, si podeu guardar-ho també com a borrador, per si de cas, que no se us borri això. Llavors, quan cliqueu a editar con el DB Builder, aquí bàsicament és per afegir el text, per canviar el text. Com veieu, la imatge, aquesta imatge, o sigui, com que era un cartell, tampoc no m'hi he... O sigui, l'ideal és que fos, si pot ser quadrada, que es pugui veure tota la imatge, si no, no se us veurà. Llavors, quan aneu aquí, directament cliqueu i aquí sí, aquí ja podeu directament canviar el text. Que sé, podeu ficar qualsevol cosa, inclús si voleu ficar amb link, si voleu ficar amb el link, feu doble clic i aquí mateix insertar enlace, cliqueu i aquí fiqueu la URL que us interessi. Ara poso d'exemple. Llavors ja se us apareix directament en blau. D'acord? Això seria el bàsic, o sigui, principalment les 4 coses. Aquí, com veieu, són les pàgines ja directament de les categories les que hi ha. I això seria la gent, en pic cliqui a la notícia, en pic cliqui aquí, llavors ja te'n va directament a la part per llegir l'article en si. I un cop tenim això, sobretot, veieu aquests 3 puntets, cliqueu aquí i fiqueu a publicar. En principi, si tot va bé, guardar un altre cop. Si tot va bé, en principi, quan actualitzem aquí, ens hauria de sortir el test. Veieu? Llavors ja s'ha actualitzat sol. Sobretot, si us hi fixeu, aquí ja us hi fica també les categories, les altres que surten, ja us hi fica una mica tot. Llavors, la gent, quan cliqui aquí, ja veurà directament, anirà directament a la notícia. Ara vull dir, perquè ho hem ficat així amb text provisional, però aquí us sortiria tota la notícia en si. Això seria una mica l'estructura principal que s'hauria de seguir a l'hora de fer d'afegir les entrades pel blog. Llavors, quan torneu a clicar entrades, aquí veureu directament tot el que heu fet vosaltres. Aquí ja us diu el títol, qui ho ha fet, categoria. El tema autor, aquí sortiríeu vosaltres, la OLM, perquè cada OLM, com que tindrà un usuari directament, ja ho tindríeu ja ficat. Llavors, després, això, ara, per exemple, l'eliminarem. I ja està. Llavors, un cop eliminada, se torna a aparèixer el menú principal, que són on hi ha totes les altres. I aquí, espera, això ho tancarem.
Start Sitio. I un cop eliminada, si anem a bloc, en principi això ja s'hauria d'haver eliminat. O sigui, és bastant senzill el tema d'anar afegint i eliminant i sobretot és molt útil per tot el que aneu fent, també que ho pugueu incorporar tant al de nacional com al vostre mateix. O sigui, pel vostre mateix de la vostra web és exactament el mateix per anar introduint. I aquí hi haurien altres apartats també, però ara mateix també amb el tipus de perfil i d'usuari que us he posat, aquí no us apareix totes les característiques, però el principal que us servirà més és el tema de les entrades, d'acord? Si aneu, per exemple, a mitjans, aquí veureu totes les fotografies, tots els arxius, tots els vídeos que aneu pujant, inclús fins els comentaris, si us fan comentaris, però la part principal per afegir és molt simple, o sigui, directament entrades, dupliqueu post i a partir d'aquí el comenceu a editar, bàsicament. No sé si teniu algun dubte també en referència a això, no sé si l'havíeu ja utilitzat o més o menys si teniu alguna... Jo, Albert... Ai, perdó. Digues. Sí? Jo no tinc dubte. L'únic que m'estranya que només Tarragona i només Barcelona tingui accés a això i no la resta d'OLMs. Igualment, demanem que es faci a nosaltres també i que nosaltres segur que el fem servir. Ja que la Noe és la de comunicació, la tenim aquí i segur que ella ho pot fer ja que ha rebut la formació i nosaltres podem penjar tota la info allà. Si vols, Albert, puc respondre jo. Sí, ho hem parlat abans també. No culpo a ningú, No, Georgina, no culpo a ningú. No, tens tota la raó, però és que de fet de Barcelona, vull dir que no ho ha fet servir ningú que no sigui jo. El de Barcelona està obert perquè el feia servir jo l'any passat i el de Tarragona pel Xavi Bielsa i el David, que és el que ha fet la web. Però, vull dir, ningú de Tarragona, ningú de Barcelona, que no siguem els que hem estat a comunicació, diguéssim, ho hem estat fent servir. I ens esperàvem a fer la formació d'avui, que ho sapiguéssiu fer servir per obrir els comptes. Però assumeixo jo la responsabilitat. No vull culpar ningú, Jolín, que tampoc no és això, que tothom té les seves coses, no? Però dic, nosaltres sí que ho faríem servir, ja que a més la veig que està aquí, està interessada també en xarxes socials i tal, que ens faria gràcia també portar-ho nosaltres. Clar, no. La formació d'avui ja era per això, que és veritat que l'hauríem d'haver fet l'any passat, però bueno, ja no és tant si s'ha fet la formació o no, ni buscar responsabilitats ni molt menys, és que han perdut oportunitats de fer difusió que allò fem, ho tirem de xarxes socials, però l'única pàgina web que tenim ara és esta. Llavors, clar... Però jo he de dir que us vaig enviar molts correus dient que tot el que m'enviéssiu ho pujaria o que si volíeu us ensenyava a pujar-ho, he de dir. Jo l'any passat també vaig dir que si ens doneu accés ho fem nosaltres directament perquè al final és molt més còmode. Nosaltres ho tirem i ja està. De l'altra manera, tu ho has d'estar editant, t'hem d'estar explicant una miqueta com ho hem de fer, que no va més enllà de que tinguéssim accés per nosaltres, igual que quan teníem el reus.jci.cat, que ara puguem tindre això per anar fent les difusions també. No va més enllà d'aquí. A veure, en realitat també els dos usuaris que ja havien creat no hi havia, o sigui, he mirat els posts, com a molt la Georgina que va penjar aquest últim, però vull dir, com que ja també havíem de fer la formació, o sigui, amb això no hi ha cap problema, o sigui, l'usuari en si ja el tinc mig creat, ja directament, llavors ja us l'enviaré directe. El que volem és bàsicament que no depengueu tant d'enviar la informació, simplement que pugueu ser ja més autònoms, sobretot a les vocalies, ja per penjar-ho directament. O sigui, que no hi hagi... Sí, perquè al final també, o sigui, nosaltres, com que també estem carregats amb segons quina setmana podem estar carregats de feina, doncs, hosti, en aquest sentit de poder delegar una mica i que pugueu també anar pujant coses també que us pugui servir. Sí, al final és més fàcil que ens doneu la feina a les OLMs i que nosaltres pengem la informació que vulguem i ja està, i cadascú és responsable del seu trosset d'informació. Però intentem limitar, que si no semblarà que... També és veritat, bueno. Nosaltres havíem pensat... Perquè si un fica 8 posts en 2 setmanes, això semblarà la pàgina de la OLM aquella. Tampoc carreguem. A veure, amb això nosaltres ja havíem pensat, també ho vam parlar amb el Robert, i l'estratègia també és establir o
intentar consensuar una mica els màxims. O sigui, nosaltres havíem pensat en màxim 3 o 4 per mes, però bueno, també ho volem consensuar amb totes les OLMs per dir, hosti, quin màxim podem establir cada mes? Perquè al final també, si una OLM n'escriu, no sé, m'ho invento, 10 o 15, que està molt inspirada, clar, només se veurà d'aquella OLM. Que a veure, l'ideal seria que totes les OLMs, almenys al mes, 2-3 n'haurien de caure. 2-3 entrades al blog se n'haurien de ficar, sí o sí. Després, clar, depèn del temps que tingueu, de qui ho gestioni. Això ja és un altre aspecte, però estaria bé poder-ho consensuar en aquest sentit. També d'establir-ne 2-3 màxim, de no ficar-les tots tampoc, creiem. Bueno, i ara mateix amb això de la Covid i tal, que tampoc no es fan 30.000 activitats mensuals, tampoc no cal... Un exemple, Paula, tu que he vist que has fet moltes visites institucionals, no les fiquis, si les voleu penjar molt bé, però quan acabeu aquestes visites, agrupeu-les totes amunt. Sí, no, bueno, les visites no sé si cal posar-les aquí Bueno, a les xarxes. la presidenta de Reus ha visitat tantes personalitats de Reus, és positiu també. Però una cosa, la web de Catalunya, cadascú tenim la nostra pàgina i apartat, no? Llavors entenc que aquí cada OLM és lliure de ficar allò que vulgui. El que podem fer és no ficar l'etiqueta de notícies perquè la primera pàgina no estigui massificada. Però si jo què sé, si nosaltres volem publicar fins quan anem a cagar, per dir d'alguna manera, i una altra OLM només vols ficar els seus programes, entenc que això és quan teníem les webs de cada local, no? Cadascú ho editava al seu gust. Penso jo, no sé, Sí, però vam agrupar-ho i nosaltres, per exemple, Lleida va perdre la seva web. Ara mateix Lleida no té web. No, ni Lleida ni ningú. Sí que en té, perquè dintre... No en té. La va tirar el Bielsa. No, a tots. Però si veu dins de la web, sí, tenim un apartat per cada OLM. I les notícies que feu... Sí, però nosaltres teníem Teníem JCI-Lleida.cat. Tothom, Miquel, tothom. I l'any passat es va aglutinar per donar força a la web de Catalunya i cada OLM tenim el nostre apartat. Per tant, el nostre apartat dintre de la pàgina web és aquella pàgina web que nosaltres ja teníem i en la qual jo trobo que cada OLM és lliure de poder-la editar com vulgui sense límit de notificacions. El que sí que és cert és que a la pàgina principal, amb l'etiqueta de notícies, sí que s'ha de dir, doncs mira, cada OLM que em fiqui, jo què sé, 2-3 de notícies importants a la principal, però després a la seva pàgina, perquè nosaltres com a Reus, si hem de fer promoció i hem de dir a gent que estigui interessada, podeu visitar la nostra pàgina web, el que no pot ser és que des de Catalunya ens diguin publiqueu només 4 notícies, perquè el que necessitem és que la gent pugui veure a la web, igual que a les xarxes socials, quines són les coses que fem. I això ha de passar perquè cadascú fiqui només la seva etiqueta local per poder-se gestionar la pàgina com vulgui. Opinió meua, que no vol dir que sigui la bona ni res, jo només opino. Jo penso com la Noe i ara entenc que l'Albert ens ho explicarà millor, però dintre de la pàgina web de Catalunya cadascú tenim el nostre apartat de la nostra. D'això podem penjar, entenc, les notícies que vulguem dintre de l'apartat de la nostra web. I en el principal, el que se'ns va dir en un principi és que pengéssim els programes més importants, com, jo què sé, la Marató de Formació o la Marató de Barcelona o el Carnaval de Reus, que mou molts diners molta gent. I això se'ns va donar la possibilitat des del principi d'enviar el text i les imatges que volguéssim i que ells ens ho penjarien. Jo trobo que ha de ser així. Havent-ho parlat també amb el Robert, o sigui, això ja ho vam tindre també en compte, si voleu, el que podem també és acabar d'establir, sobretot, les temàtiques principals i, a veure, o sigui, podeu publicar directament la mateixa entrada al blog, només etiquetant-vos a la vostra OLM. M'explico? Però, per exemple, notícies que sigui una cosa més de programes o que sigui, per exemple, les visites institucionals, si voleu penjar, però que sigui unificat. El que no volem és, bàsicament, que es vegi que una OLM s'impenja molt, que està superbé, però, clar, volem també que es pugui veure també una mica l'activitat que van portant altres OLMs.
Llavors, amb això, si voleu, ho deixem també per... Ho acabem de comentar amb el Robert i us ho acabem de dir, però vull dir, ja ho teníem també bastant planificat amb aquest aspecte. Llavors, jo el que faria, això, prenc nota i us fem un correu també per acabar de ficar una mica les pautes i tot el que hauríem de seguir. I bàsicament per en aquest sentit que no hi hagi mals entesos. Jo, Albert, tinc un dubte sobre la formació que has fet, però primer sobre això que parlàveu ara, al final, per donar tot el procés, també, perquè pel que heu dit, fa 2 anys, quan es va fer la web des de comunicació, es van treure les que tenia cadascú individual, però es va aprovar per assemblea. És una cosa que el VP de comunicació fa 2 anys va fer i es va votar. I jo estic una mica el que diuen Raül i la Noé, que cadascú tingui el seu apartat tan ple o tan buit com desitgi com a OLM, però, de fet, per no haver-hi mals entesos, Albert, és el que dius tu, o tu i el Robert, però bàsicament tu que ets l'encarregat, doncs decideixes quines de les que hi ha en les locals de cada un es publiquen com a notícies. Perquè si pren la decisió la OLM és quan hi poden haver mals entesos. Jo penso com a proposta, és a dir, que ho faci nacional les que són com a notícies i que cadascú les seves locals se'n faci 20 o 30 o 3 o les que vulgui, perquè és veritat que hi ha gent que té més júniors i més activitats i tampoc, saps, no se l'ha de privar de fer aquestes coses. Això, opinió personal. En el moment que pengem a la nostra pàgina, li diem al responsable de Nacional, diem, hem penjat això. Si ho veus bé, pengeu tu a l'altre. Exacte, però que sigui decisió del responsable de la Nacional. I certament l'any passat se'ns van enviar un munt de correus perquè enviéssim les coses a comunicació i la gent no els enviava. Vull dir que jo trobo bé que sigui responsabilitat ara de cada OLM, però que segueixi sent de Nacional quines pengen a notícies i quin no. Crec el més adequat. Però bueno, llavors, respecte a la formació, tinc un dubte això d'entrades, Albert. És a dir, hi ha alguna possibilitat, quan anàvem a entrades, hi ha alguna possibilitat, més que res perquè tinc por, és a dir, de gent com jo que som uns inútils, aquí a entrades, clar, jo ara podria anar i carregar-me totes les coses que s'han fet, amb allò que has dit a l'inici. Correcte, sí. No hi ha una, és a dir, i no es pot anar, no va en una papelera que se puede restablecer, o sí? Això que posa papelera 8... El virus, Jordi. Normalment quan elimines, t'hauria d'anar a la papelera. Vale, es pot recuperar si algú la lia. I veieu aquí hi ha tot això. A veure, jo vaig mirar pels permisos, lo ideal, el que hagués sigut per mi perfecte és que això no haguéssiu pogut tocar res, no es pogués fer res. Però què passa? Per exemple, necessito que ho pugueu duplicar. Si voleu aquí, el que us puc fer és crear-vos una que fiqui test, per exemple, i sempre agafeu la mateixa. Això havia pensat jo, aquesta era una opció, i l'altra que et anava dient. Això s'agraeix, perquè jo també estava pensant com el Jordi, ostres, me fa por, sense mala intenció, però liar-la una miqueteta. I no podem fer un repositori per OLM? És a dir, que hi hagi una pestanya que digui Tarragona, una que digui Reus, una que digui Igualada, saps? No es pot. A veure, al final això siguis a categories, bàsicament. O sigui, només ho haureu de tocar per cada OLM. O sigui, clar, per exemple, ara això, només si entreu vosaltres amb el vostre usuari, només ho podreu duplicar. Però llavors, en pic el dupliqueu, us apareixeran les vostres en si. Al mío, on fique mío, Jordi. On fica mío? A todo, mío, publicados. Vale, on posa mío, vale, ara ja ho veig. Allí només se sortiran les que has penjat tu. Correcte. Llavors aquí les dupliqueu, llavors agafeu d'aquí i dupliqueu. Clar, de forma predeterminada us sortirà tot això, però si us fiqueu a Mio, aquí us sortiran les vostres. En pic ho feu una vegada, sempre ja dupliqueu la vostra mateix i ja està. Vale. No es pot amagar el todo i que només surti el Mio, perquè com que l'accés és des de Jovacambra Catalunya és impossible, vols dir. Correcte, perquè clar, com que us havia de donar, això ho vaig mirar, us havia de donar permisos aquí, necessitava, o sigui, clar, és com no podia treure això d'enviar a papelera, perquè us havia de donar tots els permisos en si. I en comptes de que posi Mio, aquí es podria posar un que fos JCI i el nom JCI, saps? Tenir-ne 7 o 8 aquí de Mio.
Ve per l'establert de Això WordPress. seria, si volguessis canviar, hauria de ser programació, tot això. Vale, doncs fora. No, era per entendre-ho, per no trencar, saps? Jordi, penseu que els permisos, vull dir, ara Tarragona o Barcelona, els que ja creats, tenen com els permisos més baixos, vull dir, que és el que us ha dit l'Albert, que de fet del menú ara no esteu veient gairebé res. Si l'Albert entrés amb el seu compte de comunicació, aquí veuríem 1000 coses. Vull dir que la podeu liar poc, diguéssim. Que com a molt esborrareu una entrada que, bueno, que anirà a paperera i es pot recuperar. No faràs malbé la web. Tot això. I dins d'aquí sí que ho podem nosaltres ja gestionar. Però clar, o sigui, comparat amb l'altre, no... Entre cometes, no la podeu liar molt, tampoc. No tiraràs el servidor a terra, Jordi, no pateixis. No, això segur que no. I a part només borraria lo de Lleida, però era per saber-ho. Bueno, no pateixis. Ja sabríem qui és. T'has delatat. No, doncs ja està, Surrastre, de qui la lia. Ho dic perquè també si algú la lia sense voler se li pot dir. Sí, borrado por usuari i tal. Jordi. Està fitxat, vull dir. No, però que no ho dic amb mala intenció, ho dic amb bona intenció, que si algú la lia se li digui tu, que l'has liat, saps, sense voler. I si fas malbé la web, Jordi, l'únic que passarà és que vindrà el David a casa teva, que sap on vius, i no vull respondre el que deu fer si li trenques la web. Vale, doncs ja està. Hem més que res per precaució. Un més també de tema WordPress i si voleu ja anem avançant amb tema Canva. No sé si algú hi ha més. Ningú diu res. Vale, doncs si voleu ja anem passant al Canva en si. Una mica amb el que comentava el Jordi, el Canva bàsicament és per tema gràfic. O sigui, és per preparar dissenys, flyers, posts, o sigui, és per preparar tot el que hagueu d'enviar, cartells. I el MailChimp seria més l'eina per enviar correus de forma massiva i, per exemple, si heu d'enviar 3-4 emails, com ha dit la Georgina, podeu fer el disseny per Canva, agafeu el disseny i el fiqueu per Gmail. Ho envieu a 4-5 usuaris, a pocs. Si anem a Canva, una mica ja amb els que he parlat ja sabeu una mica com funciona en si, però farem si cas una petita repassada i després ja passarem una mica més a lo que us pugui ser més útil. Primer de tot, jo el que us recomano, sobretot, perquè això també és molt de costum, de sempre crear o sigui, sempre que es faci un post, què passa? Sempre fiques crear disseny, i llavors aquí el que et permet és, fiques, per exemple, Instagram, i llavors post d'Instagram, ja activem les mesures creades. Però què passa? Normalment, cada vegada que creem un post, creem un arxiu. Ara mateix estic creant un arxiu. I què passarà? Llavors, aquí quan actualitza, a veure si em surt, espera que no he ficat res encara, fiquem això mateix. A veure... En principi m'hauria de sortir el principal. Veig que no s'ha actualitzat encara. Sembla tots els canvis. En principi hauria de sortir aquí. Com veieu, aquí hi ha bastants posts. Veieu? O sigui, aquí hi ha un munt de posts. Que ho podeu fer com vulgueu. Jo us ho dic com a recomanació, per experiència pròpia, que us pugui servir sempre fer anar un únic document. En aquest cas, nosaltres tenim VIP Comunicació 2021 i aquí és on pengem tots els posts. Si això ja és la programació que tenim feta, per exemple, aquí parlem 3-4 posts de l'European Conference que es va fer a Tarragona, però això ja és un altre post. Llavors, una mica per ensenyar-vos una mica Canva, sobretot hi ha l'apartat de plantilles. Aquí plantilles és bàsicament si voleu buscar per una temàtica, com pugui ser, jo què sé, alimentació. Fiqueu aquí, o alimento. I us surten plantilles ja creades d'aliments. Llavors, per afegir això, l'únic que heu de fer és crear nou. Jo sempre el que faig és duplicar pàgina, clico sobre la imatge i elimino. Llavors ja tinc la pàgina en blanc. Llavors, aquí el que podeu fer és ja de plantilles ja creades, predefinides, n'hi ha un munt. Aquí podeu ficar la temàtica i dius, mira, jo clico aquí i només vull canviar el títol i la foto. Llavors, bàsicament per canviar és cliques, fiqueu a text, jo què sé, qualsevol text. Per canviar la foto, per exemple, també ho podeu fer. Llavors,
pels apartats que hi ha al menú de la part esquerra, aquí tenim a plantilles, el que us he comentat, després hi ha arxivos subidos, això és per pujar arxius que tingueu, que vulgueu pujar imatges ja més personalitzades, fotografies. Aquí, a Canva.si, podeu buscar qualsevol, per exemple, Elementor. Surten aquí un munt de fotos, que són fotos gratuïtes. Però què passa? Ara, últimament, també sempre us surten fotos de pago. Això que us fica la corona aquesta és Pro. Què significa? Si no teniu la llicència Pro, aquesta imatge us sortirà com amb aquestes ratlletes, amb aquesta marca d'aigua, perquè no la podeu utilitzar. Jo el que us recomano, si no trobeu aquí, si no trobeu la imatge que us agradi aquí, aneu al Google i fiqueu FreePic, que segurament molts ja coneixeu aquesta pàgina web, i aquí cliqueu directament a tots els recursos, gratuïto, fotos, per exemple, fiqueu Alimento, per exemple, amb això, i aquí ja us podeu descarregar les imatges. Cliqueu a dins mateix i descarregar. Aquestes imatges ja són gratuïtes i ja les podeu ficar directament. Per exemple, si descarreguem aquesta, descarga gratuïta, la fiquem a Escritorio i després, quan vas al Canva, un altre cop, fiques archivos subidos, subir archivos del dispositivo i puges la foto. I ja tens la foto pujada aquí. Jo us recomano que utilitzeu el FreePic, també, perquè és que el Canva en si sí que hi ha fotos, però està molt limitat. Cada vegada haureu de mirar, cada vegada que aneu més a baix, veureu que totes quasi bé són Pro, veieu? O sigui, no sé, jo de forma que ho faig anar, a mi em va més bé sempre ja vaig directament a FreePic, que així no perdo temps. Llavors, en Pic teniu la foto pujada, agafeu la foto, la rastreu i ja se us fica aquí. Si voleu canviar l'ordre de la foto és fer doble clic i la moveu com vosaltres desitgeu. Llavors fiqueu hacer recorte i ja la teniu aquí. És sobretot de tindre-ho ben ordenat, perquè el Canva en si no és difícil, no és complicat, però més o menys és anar tenint ben estructurat perquè quan feu vosaltres un post aneu superràpids per fer-lo així. Després hi ha elementos, és per insertar rodones, per qualsevol element que vulgueu ficar, tipus de formes, el que sigui. Tema text també, si voleu insertar un nou text, fiqueu agregar título i aquí ja t'apareix. Llavors, també fiques test 2, per exemple. Llavors, jo el que faig sempre és clico aquí a la part de fora i després clico aquí per arrastrar. Anem avançant, si voleu, després ja us explicaré més de la part de dalt. També es pot insertar àudios, la majoria són de pago, de Pro, però també n'hi ha de gratuïts. Això ja és més si voleu fer vídeos i tot. Tema vídeos també n'hi ha de gratuïts, exactament el mateix. Tema fondos, jo no el faig anar gens, també, perquè, no sé, no els trobo massa... Ja us ho dic, faig anar directament FreePic, que és on vaig més ràpid. Llavors, tema carpetes, això és més bàsic, més senzill. Aquests apartats, els que fareu anar més, simplement, és el d'arxivos subidos, com amb plantilles, fotos, elementos i texto. Aquests són els que són més, que es fan anar més. Llavors, si aneu aquí directament, us trobareu amb que quan cliqueu directament al text, aquí us apareix l'altre menú. Aquí podeu canviar la tipografia de lletra, el tamany, el color. També, si cliqueu aquí, podeu ficar el color, els colors que et venen predeterminats. Aquí, per exemple, això t'agafa els colors d'aquesta imatge que m'ha agafat d'aquí, t'agafa tots els colors, que això va superbé, sobretot si és amb el logo de Jove Cambra, a vegades, que a mi em passa, no sé si el tinc. El tenies? Vale. Per exemple, amb el color de Jove Cambra, que dius, hosti, quin color és ara aquest? Vols ficar... Ara farem... O sigui, serà horrible, el cartell aquest, però és més de prova. Però dius, hosti, vull saber quin color... Vull ficar aquest blau, també, i no sé quin és. Si cliqueu aquí, als colors, llavors aquí veieu ja us apareixen els blaus, que segurament serà aquest. Cliqueu i ja teniu directament el color blau de la mateixa imatge. Llavors, per ficar negreta, cursives, subratllar... Això és bàsicament també per tema majúscules i minúscules. Si voleu, per exemple, que un text, com pot ser aquest cas, el voleu que sigui tot en majúscules, per no haver-lo de picar a altres manualment, ara perquè hi ha poques paraules, però si n'hi haguessin moltes, dius, hosti,
Apreto aquí i ja ho fa automàticament. Si tornes a desclicar, també t'ho fa. Això és per l'alineació, també si ho voleu justificat, a l'esquerra, al centre o a la dreta. Això també per fer una llista. Això bàsicament és l'espaiat, sobretot, primer de tot, entre lletres, les lletres en si, i després l'interlineat d'un amb l'altre, o sigui, d'una frase amb l'altra. Això bàsicament és anar-s'hi ficant, anar-ho veient també com se pot adaptar. Llavors, si cliqueu aquí, també podeu, que moltes vegades, sobretot amb formes, això, el tema posició, us anirà superbé. Per exemple, vull insertar aquesta, ficarem d'un color qualsevol que es vegi, vermell. Aquesta forma, jo què sé, l'he volgut fer més petita i està aquí. Dius, hosti, vull aquesta forma que estigui exactament al mig. Això ho podeu fer manualment, que és anar ficant i anar veient que es vagi sortint les quadrícules, però clar, és que a la que tingueu més d'un objecte és una mica lío. Veieu? Aquí ja he arribat al mig, al centre. Llavors, l'altra forma més ràpida és anar a posició, fiqueu centro, medio i ja ho teniu. I cliqueu aquí fora i ja està. I ja la teniu al centre, aquesta forma. Després, això és copiar estilo. És com si fos el Word, per exemple, copiar estilo del tipografia de lletra i el tamany de lletra i el pego aquí. Llavors, copiar, pegar. És molt similar l'estructura en Word. Després del tema de transparència també, de fer-ho que sigui més clar o no, de ficar un enllaç, que això depèn més també de si és vídeo, o sigui, si és amb imatge, jo per exemple no l'he fet anar mai, perquè amb imatge en si, crec que depèn de l'arxiu que tu guardis, no te'l guardi aquest enllaç. Llavors, després hi ha el tema del countdown. Això és per bloquejar. Això va superbé, sobretot si teniu més objectes, quan feu un cartell. A veure si tenim... No, no, és que aquests ja els vaig fer. Per exemple, aquest que vam fer, aquest cartell. Dius, hòstia, aquí tenim molts objectes, tenim bastants objectes. Clar, si tu vols seleccionar aquest i aquest, què passa? Que pots clicar de la part de fora i seleccionar. Ara se'm mouran aquests, però imagineu-vos que ara hi suma una rodona aquí i dius, hòstia, és que només vull canviar o vull retocar el text. Clar, selecciones aquí i ara estàs seleccionant la rodona, aquest text i l'altre text. I només volem seleccionar aquests dos textos. Què fem llavors? Llavors, cliquem aquí, a l'objecte que no volem que seleccioni, el bloquegem, tornem a clicar fora i ara, quan seleccionem aquí, veieu, només seleccionem el text que ens interessa. Per si, jo què sé, si el volem ficar a dalt de tot, espera, un moment, si el volem ficar a dalt de tot, per exemple, arriba o on sigui. És una forma molt àgil i que us pot estalviar molta feina, que segurament ja sabíeu, però per si us pot servir també. Llavors, per desbloquejar vas aquí, ho desbloquegem i ja està. Hi ha l'opció també d'agrupar. Què significa? Apretes, si voleu, si en comptes de seleccionar d'aquesta forma o d'estar bloquejant i desbloquejant, voleu seleccionar directament, vull seleccionar això i això, ho heu de fer amb la tecla Shift, bàsicament. En principi, amb la tecla Shift, si ho feu, Dia Mundial del Càncer, apreto Shift, febrer, i llavors ja els tinc els dos seleccionats. Això és una forma també que us pot anar bé, per anar ràpids. Llavors, jo el que faig sempre és agrupo això, la part que m'interessa, i llavors la moc. O sigui, no em cal perquè ara que no estan agrupades, és dir, hòstia, he de seleccionar aquesta i aquesta, i després l'he de moure, i és un rotllo. En canvi, ho faig d'aquesta forma perquè vaig més ràpid. Per exemple, això ho trec. Albert, Sí, dis. jo tinc un dubte amb lo dels enllaços. Quan descarregues la foto, ho descarregues en format foto o en format PDF, sí que et mantin l'enllaç. Però quan aquesta imatge l'has de ficar en un mail o l'has de ficar a xarxes, l'enllaç se mantin o es perd? No, en principi es perd, perquè, per exemple, ara us volia comentar el tema enllaç, en PNG, quan ho descarregueu en PNG, bàsicament és quan hi ha transparències, quan voleu que sigui transparent al fons. Jo a PPG, jo és el que faig anar sempre. Si no hi ha alguna transparència, és el que faig anar sempre pels posts, perquè pesa un pèl menys. Llavors, el que em comentaves de l'enllaç només se us guardarà en PDF estàndard o per a impressió.
Amb l'altre no ho he provat, però en principi no se us guarda. Per exemple, amb MP4 no ho he provat, però per tal com està muntat, si ho heu de pujar a xarxes, no se us guardarà. Només se us farà en PDF directament. Per exemple, aquí si el 4 de febrer ara volem afegir un enllaç, jo què sé, .com, aplicar. Vale. Ara sabem que aquí hi ha l'enllaç. Llavors, si ho guardem en PDF, segur que se'ns guarda. Segur que se'ns guardarà i quan cliquem aquí ja anirem, però si és amb imatge no te l'agafarà en si. No sé, pels permisos o no sé com va, però en principi no te l'agafa l'enllaç. El que si, per exemple, feu servir en un mail, al mail sí que podeu, o al mail si mal que hem vist, si penges una imatge pots linkar un link en genèric a la imatge, si això serveix. Correcte, o sigui, si ho heu de fer per MailChimp, puges la imatge i llavors quan cliques a la imatge ja pots ficar un link. Clar, però perquè li poses allí directament al damunt de la imatge, no? En l'edició. Exacte. Vale. Això, penseu, és tot tema gràfic. O sigui, més per preparar posts o el que sigui. El bo d'això també és que podeu preparar com una animació. Per exemple, primer de tot, o sigui, si teniu clicat aquí ja veieu que us apareix aquest menú. Llavors això, ho podeu duplicar el mateix, o bé també ho podeu eliminar, d'acord? O sigui, o podeu ficar amb esborrar si voleu fer una per teclat. Llavors, si apreteu aquí fora, us apareix una altra opció, per exemple, animar. Animar, això ha sortit no fa massa tampoc, fa un temps, pel tema de, si ho voleu fer una mica més bonic, també, però clar, si ho voleu fer animat, ja ho heu de guardar directament amb format MP4 o GIF, perquè lògicament amb imatge, com que no es mou, no se us guardarà res. I podeu també mirar el tema del temps, el temps quan duri l'animació. Llavors, què més? Espera, anirem aquí dalt. D'acord, llavors jo el que us recomano és fer-ho tot amb un document. Per què? Perquè ara, a l'hora de descarregar, és que anireu superràpids, només haureu de clicar el tipus d'arxiu. Si és un post, jo sempre faig JPG perquè us pesarà molt menys. Llavors, selecciona les pàgines. Jo cada vegada que vaig afegint un post nou, duplico la pàgina, és el que us havia ensenyat abans. Borro i aquí començo a crear el disseny. En aquest cas tenim aquest disseny, però llavors fiquem, això és el que us he dit, JPG, i llavors aquí selecciones les pàgines que vols descarregar. En aquest cas, dius, mira, farem, per exemple, del post que tenim preparat, dius, mira, volem aquesta foto, aquesta i aquesta. I en pic, i aquesta, que també és el mateix. I en pic ho tenim descarregat, fas hecho, descarregar, se descarrega comprimit tot això. Tindrem aquí. Em diu per descarregar. Llavors ens apareixerà l'escriptori, que és aquí. Llavors, bàsicament, el que heu de fer és descomprimir, això ho veureu, i aquí dins ja teniu les imatges. I també us anirà bé perquè a mi, per exemple, em va superbé. Sempre sabeu, ara perquè hi ha un 2, però normalment hauria de ser 1, 2, 3, 4, 5, o sigui, com que és per ordre, sempre sabreu quina és la primera imatge que va primera, si feu sobretot amb un tipus carrusel. D'acord? Per exemple, ara sé que aquesta imatge va primera, aquesta segona, tercera, quarta i cinquena. Per què us ho dic això? Perquè després, segurament, si utilitzeu, com pot ser programadors de contingut, com pot ser Facebook Creator, no hi entraré massa en Facebook Creator, però és bàsicament perquè ho pugueu veure. Quan cliques aquí a Publicaciones, que, per exemple, fem Jove Cambra, seleccionem, fem Crear publicacions, secció de notícies, llavors, Jove Cambra, quan fiqueu a añadir contenido, subir arxivos, clar, si aquí ja ho teniu ordenat, ja és, seleccioneu això, normalment se us ordena ja per tal com ho heu fet, però aquí ja teniu les imatges ja ficades tal com vosaltres voleu. M'explico? I si ho voleu canviar, dius, mira, això vull que vagi a la segona. Fiqueu 2 i ja se us canvia automàticament. Això Facebook Creator, pels que no ho sapigueu, és tipus HotSuite i és gratuït, és del Facebook. Abans ho parlàvem amb la Georgina, també. Jo HotSuite, per exemple, no l'he fet anar tant, però les poques vegades que el vaig fer anar, potser era una mica més enfarragós. Això és una mateixa eina de Facebook per programar contingut. Va superbé. Nosaltres, amb comunicació, el que fem és fem tot el contingut del mes, tot el que volem ficar,
jo creo tota la imatge gràfica, per exemple, el lector crea els copies i llavors després ho programem. Això està superbé perquè ho pots programar. Dius, hosti, vull que es publiqui. Això es publicarà a Instagram, però també vull que es publiqui a Facebook. Llavors, en piques aquí, pots ficar programació. Dius, mira, vull que es publiqui el dia 16, a les, jo què sé, a les 10, 10:00. Això es publica a Facebook. I després això, a Instagram, dius, vull que es publiqui programació també el dia 16 a les 10. I en pic fiques a programació i ja se't programen els dos. Això va molt bé perquè al final només que destineu 1 o 2 dies per preparar, entre cometes, tot el contingut. Ja sé que a vegades amb tema programes, alguns programes és més de fotos que tingueu, però només perquè sigui per anunciar-vos, us pot anar bé també de tindre ja el cartell creat o el post creat i programar-lo, deixar-lo programat. Tornem una mica... Ja us ho dic, Facebook Creator, és que això seria quasi bé una altra càpsula també per explicar com funciona. Però, si teniu algun dubte o el que sigui, o sigui, m'ho podeu preguntar, ens ho podeu preguntar a nosaltres mateixos i us podem ajudar també de com funciona. D'acord. Tornant cap aquí, això és una mica la part bàsica. Ara us explicaré una mica els petits trucs que us poden anar bé. Per exemple, ara canviaré de compte perquè amb Jove Cambra no en tenim massa creats. Però, a veure... Espera, abans de canviar de compte, una altra cosa, a l'hora de crear un disseny, ara, per exemple, aquest és per Instagram, mira, aquest és el que hem creat abans, aquest ho mourem. Aquest és per Instagram, però dius, mira, per exemple, pel butlletí mensual necessitem un tamany concret, perquè no podíem penjar un tamany predeterminat. Quan cliques aquí, no t'hi fiques. Si fiques, per exemple, banner, t'hi sortirà els tamanys que et diu el Canva. I dius, hosti, vull un tamany personalitzat. Cliqueu aquí i aquí directament ja el podeu personalitzar, que és el que hem fet nosaltres amb el banner. I al final el banner aquest, si ho veieu, ja abril, maig, juny... O sigui, com que ja tenim la plantilla feta, només ens cal canviar això i ja ho tenim tot fet, ho tenim tot aplicat. Llavors us canviaré a l'altre, per exemple, el que porto és de promoció econòmica del Consell Comarcal, que aquell, per exemple, faig, per exemple, molts carrusels o tinc com a estandarditzats moltes publicacions. Què us vull dir amb això? Per exemple, començarem amb tema carrusels. Què em passa? Què us pot passar a vegades? Que vulgueu anunciar algun cartell... Arxivos subidos, però on està? Que vulgueu... Espera, ho borrarem. Ho farem de nou. Que vulgueu anunciar un cartell i el cartell sigui d'aquest format. Què passa? Dius, hòstia, això com ho fico? Perquè dius, si ho vull ficar a Instagram en si, clar, Instagram ja ha de ser quadrat. Veieu que aquí se'ns talla? Això és una merda. Perquè dius, hòstia, se'm talla informació i es nota un munt. Es nota molt, vull dir, es nota també que està fet, entre cometes, com has pogut. Llavors, què us recomano jo amb això? És agafeu el mateix cartell, cliqueu aquí, o sigui, el fiqueu a la cantonada, el feu més gran, ja directament, per cobrir tot. Llavors, això, per fer carrusel, com ho podem fer? Primer de tot, ja tenim el carrusel, el primer creat, ja tenim el primer post creat, llavors l'únic que hauríeu de fer és dupliqueu pàgina, després torneu a clicar aquí, al mateix, i això que serveix per escurçar, aneu escurçant fins aquí a l'esquerra, d'acord? I ara, amb les fletxetes, tireu a l'esquerra. Que sobresurti una mica, per què? Perquè jo el puga després arrastrar. Si veieu que està arrastrat, llavors, jo el que faig és, quan a vegades me queda algun hueco per aquí, jo que sé, en aquest cas el que vaig fer, vaig ficar més informació, vaig ficar aquí la web, o fiqueu logos, o el que sigui, per omplir en si. Però ho podeu fer més gran, també, si us fa falta. Clar, aquí no ho podia fer més gran perquè se'm tallava. Llavors, clar, en PicTens això va superbé perquè és que això ja està fet de forma... O sigui, no et fa falta tindre cap programa en concret, no et fa falta de fer-ho ni amb Photoshop ni amb Illustrator, ja ho podeu fer directament a través del Canva. I ja teniu el carrusel creat. Llavors, quan aneu a descarregar, aneu a la pàgina, per exemple, la pàgina 7 i la pàgina 8, com a JPG, descarregar. Si vaig molt ràpid amb alguna cosa o el que sigui, m'aneu tallant, vull dir, no hi ha problema. A veure... Ho hem descarregat.
Espera, tenim la carpeta. Vale, llavors tinc la carpeta aquí. Llavors, clar, això si ara ho vull programar, bueno, ficarem JCI, com que després el borraré. Vale, llavors, selecciono les dues imatges. Per això us deia, és superimportant que ho fiqueu ordenat, perquè aquí, si feu un carrusel, ja saps que aquesta imatge va primera i aquesta segona. Que, entre cometes, és bastant lògic, però és perquè també ho tingueu present. Llavors, cliqueu a obrir. Ara es veu partit aquí, però després, quan ho feu per Instagram, quan ho mireu pel mòbil, quan passeu, quan aneu passant d'una a l'altra, es veurà perfecte, com si estigués tot ficat al mateix lloc. M'explico? Això és una xorrada, però quan tingueu un cartell d'aquestos amb horitzontal que dius, hosti, el vull ficar quadrat, és una merda. Perquè dius, hosti, com el fico ara? Que el faig encara més petit o com ho faig exactament? Això és una mica el truco que us pot servir, també. Llavors, espera, m'havia apuntat... Què més? Vídeos, carrusel... Vale, vídeos... Vale. M'havia apuntat una mica això, com a tret principal. Vale, llavors... Per exemple, si us passe... Jo el que faig molt també és tindre una plantilla ja creada, que això amb Jove Cambra també ho... Clar, amb Jove Cambra amb algunes coses són més d'imatges, però si dius, hosti, volem anunciar sempre, jo què sé, que això ho volíem fer altres, l'agenda mensual, quins són els esdeveniments mensuals que es fan? Doncs dius, mira, tinc una plantilla creada ja, directament, i aquí fiquem els esdeveniments o el que hi hagi mensual. Llavors, l'únic que has de fer és dupliques això, fas clic aquí, canvis el text, no sé, ara fico un text així qualsevol, llavors després vas a fotos i jo què sé, això com que era el tema de cines, doncs em va aparèixer això. Agafes la foto, la fiques aquí i ja ho tens, ja tens el post fet. Ho veieu? O sigui, jo el que us recomano és que tingueu posts ja estandarditzats. O sigui, no us mateu amb crear cada vegada un nou disseny, perquè és que si no és on se perd més temps, bàsicament, o on hauríeu d'invertir més temps amb tot això. I si teniu posts o si sabeu que cada mes treureu alguna més estàndard, doncs ja ho feu directament, ho creu ja estandarditzat i només caldrà que canvieu 4 coses en aquest aspecte. A veure... Vale. Llavors... Vale. Per exemple, nosaltres, amb tema oferta... O sigui, us vaig explicant una mica el que faig, per també que ho tingueu una mica que us pugui servir, com ho podeu adaptar a la vostra OLM. Per exemple, nosaltres cada mes traiem cursos, jo què sé. Doncs sé que els cursos, jo què sé, si són per PIME, doncs aquí només me cal canviar el logo. El logo i dir cursos, jo què sé, març. Cursos març. 100% subvencionats. I sé que aquí l'únic que he de fer és captures pantalla i ja ho fico directament aquí, bàsicament. O sigui, ja fico, com que ja tinc la plantilla creada, faig captura pantalla, ho pujo les fotos, les fico aquí i després a la mateixa foto, veieu aquí la podeu eliminar, vull dir, la podeu escurçar. Si aneu per aquí podeu escurçar la foto. O sigui, encara que pengeu, per exemple, la imatge original és aquesta, però dius, hosti, vull que només se mostri aquesta part. Llavors, la retalleu per aquí, fiqueu aquí dalt, intenteu ordenar una mica, llavors això és per fer-ho més gran i ja està. Això seria una mica els trets principals. Llavors, no sé si teniu algun dubte amb tot això, si hi ha hagut algun dubte amb aquest aspecte. Si més o menys ja sabíeu com funciona el Canva, o jo què sé, o com ho fèieu, o si invertiu molt temps també amb Canva. Nosaltres imatges també a vegades fem servir l'Unsplash, que n'hi ha moltes també. Vale, sí, aquest també... L'únic que no és tan genèric. Sí, n'hi ha 10.000 d'això. L'únic que, per exemple, en Splash potser no n'hi ha tantes d'imatges. Jo, amb la meva situació, amb el que havia de buscar, a vegades, hosti, trobes imatges, sí que estan bé, però no trobes tanta varietat. Jo, per exemple, en FreePic és que vaig superràpid, busco alguna cosa i alguna trobo, sempre alguna cosa trobo per allà. I ja vaig ràpid. Llavors, també us volia comentar també el tema de les extensions. Extensions de Chrome, que això us estalviarà un munt de feina. Què vol dir? Per exemple, tots tus dissenyos. Tornem a ficar Jove Cambra. A veure que hi hagi algun cartell. És que, clar, aquí tots són fotos quasi ben ficat.
Veieu, per exemple, aquest el vaig fer per Illustrator, en programa de disseny, perquè aquí ja no em deixava fer tanta cosa, perquè havia de treure el fondo, havia de fer diverses coses. Però, per exemple, aquesta plantilla jo ja la tinc creada i només me cal canviar la persona. El personatge aquí, canvio el personatge, canvio això i ja ho tinc fet. I per mi m'estalvio feina. Ja tinc alguna que està bé, ja m'ho vaig intentar currar que quedés més o menys bé, sigués visible, canvio les 3-4 coses i ja el tinc fet, amb aquest aspecte. Igual, amb aquest el vaig crear de nou, aquest també el vaig fer amb Illustrator, però es pot fer per Canva també, aquest en si. Això era el principi. Llavors, pel que us comentava, el tema de les extensions, aquí us havia anotat jo en tinc 10.000, vull dir, no em feu cas, que ho faig per altres coses. Jo us n'havia anotat 4. Per exemple, ens ficarem... Que això es poden servir, les extensions de Chrome, del Google Chrome, pels qui no ho sapigueu, són bàsicament com aplicacions per l'ordenador que només cliquen aquí i abans superràpid. Cliques i et fa el procés directament. Per exemple, una cosa perquè ho veieu clar, en comptes, si voleu traduir alguna cosa, en comptes d'anar a Google Translate, buscar l'idioma, clicar i després traduir, doncs, per exemple, hi ha l'extensió del Google Translate, cliques aquí, jo què sé, fiques això i ja t'hi fiques la paraula, com que ja ho tens predefinit, ja ho tens ficat així. Això és perquè tinc una mica la idea per el que és una extensió en si. Les extensions que us volia comentar, jo, per exemple, que us poden servir bastant, que jo les he fet anar, és si aneu a una pàgina qualsevol que dius, hosti, no em deixa descarregar la foto o com collons descarrego la foto. Doncs aquesta extensió que es diu Image Downloader, si fiqueu Image Downloader Extension, us sortirà això. Llavors fiqueu añadir a Chrome i ja està. Si us cliqueu aquí, aquí us apareixeran totes les imatges de la pàgina de web que esteu. En aquest cas, Jove Cambra, hi ha el Docu Challenge, el del Robert, tot el que... A vegades sortiran imatges que no tenen res a... o són avatars o el que sigui, però dius, hosti, m'interessa aquesta imatge ara. Llavors, aneu aquí i ja la podeu descarregar directament. Això és com a petit truco que us puguin haver. Que dius, vull descarregar aquesta imatge i després l'afegeixo al Canva. Doncs ho feu tot a través d'aquí. Després hi hauria també per fer una captura a pantalla, que us pot servir, o capturar d'un tros. Aquí ja t'hi diu. Aquesta es diu Fireshot. Fireshot, si fiqueu Fireshot Extension, també us sortirà. Llavors la fiqueu aquí, us apareixerà aquí. Què us permet això? Per fer una captura o una pàgina sencera, o l'àrea visible o l'àrea que vulgueu, que desitgeu vosaltres. En aquest cas, àrea visible. Vull seleccionar això. Això us pot anar bé sobretot amb alguna fotografia que dius no la puc descarregar per enlloc ni per l'extensió aquella que us he ensenyat. Doncs dius, fas captura a pantalla i ja tens la foto. D'acord? Pots fer guardar com a imatge, guardar com a PDF o pots inclús estar enviar o imprimir directament. Llavors això ho tanques. Això us ho dic perquè us vagi bé després per pujar-ho al Canva directament. Al Canva o com us vagi més bé. D'acord. I després hi havia aquesta extensió. Aquesta es diu Color Pick Eyedropper. Color Pick Eyedropper. Si fiqueu Color Pick Eyedropper Extension o Google Chrome Extension, ja us sortirà. Llavors, si cliqueu aquí, va superbé per dir, hòstia, vull ficar el mateix color que Jove Cambra. Ho podeu fer de la manera que us he dit al Canva o ho podeu fer, apreteu aquí, llavors aquí selecciones, per exemple, vull el blau, vull saber el blau, quin color és. Això és amb RGB, que és color pantalla, o amb aquest color. Normalment sempre us necessitareu aquest color d'aquí. Feu Ctrl+C i, per exemple, aneu al Canva mateix. Ara no sé on estem. Dius, mira, és que vull ficar el color de Jove Cambra perquè m'encanta. El vull ficar com a transparència, per exemple. Fiqueu aquí, cliqueu aquí, nuevo color. Cliqueu, feu Ctrl+V i ja el teniu. Llavors dius, fiques transparència i ja el teniu aquí. Ara queda molt cutre tot això, és molt cursi. Però, o sigui, si fiquéssiu una foto que estigui bé, vull dir, us pot quedar bastant bé. Per aquí el Jordi que riu. També. Però us pot anar bé, no sé, són petits trucs que al final us heu d'alliberar de feina amb això. Ha de ser molt mecànic, perquè si no és que us tirareu molt temps. I al final per fer un post és que semblarà que estareu tot un matí per fer-lo en si.
Jo ja vaig més a lo pràctic, dius, mira, vull fer 4 o 5 fotos. Doncs mira, duplico post, aquest l'elimino, punjo la foto, de dir, mira, vull fer... Sé que, veieu, la majoria de fotos són amb horitzontal. Llavors agafo la foto, vaig aquí, l'estiro i ja se'm fica com a fondo. Llavors, si faig doble clic, aquí ja la puc fer més grossa. Puc fer més grossa, la puc moure, però ja tinc el format quadrat, que és el que m'interessa. Jo, si us soc sincers, per exemple, Facebook, entre cometes, sí que us deixa el format horitzontal, però jo tiro ja directe, o sigui, faig format quadrat, faig el Facebook Creator i ho faig tant en Facebook com Instagram, ja està, i no us compliqueu. Perquè si heu de fer un format per Facebook, l'altre per Instagram i tot, és que és molt temps. És molt temps i, a més, que sigui quadrat o una mica més rectangular, no té res a veure, o sigui, no influeix tampoc. I amb tema vídeos, això sí, tema de vídeos ho podeu insertar en format horitzontal, o sigui, que sigui rectangular el vídeo a Instagram. Això sí, a Facebook ja es podia, però a Instagram se pot també, no és en format només quadrat, també. Però, bueno, hosti, veig que ja us he fotut una xapa aquí, ja, tremenda. Veig que m'he passat també. No, de xapa res, acabem de descobrir que s'ha acabat per sempre l'imprimir pantalla. Que jo anava veient el Jordi, jo me pixo, perquè tot el que jo estava pensant, el Jordi ho anava expressant amb la seva cara, i era com a fantàstic, saps? Sí, les imatges és molt... Perquè jo el Canva més o menys dominava, però el de les extensions m'ha flipat, tio, m'ha flipat. Sí, totalment. Què és imprimir pantalla? A mi la d'agafar el color, Albert, m'has fet un favor molt gran explicant-me això, perquè jo feia pantallazo, entrava a una web, feia moltes virgueries. I a damunt te fiques en allò que està la diana i vas buscant aquell color de gradació i no l'acabes de trobar mai igual. A veure, us he de dir, amb això dels colors, jo sempre faig anar a l'extensió. Per què? Perquè el Canva, a veure, està molt bé, però si us hi fixeu, si he d'equiparar un color, per exemple, ficarem el de... Ja, és que us hi trobareu, amb això us hi podeu trobar. Hosti, collon, ara no el tindré. Vale, és igual, fiquem aquest color mateix, vale? Ara fiquem un... Clar, no sé si es notarà la diferència, a vegades se nota, a vegades no. A mi m'ha passat alguna cosa... Per exemple, fiquem aquí, després fiquem un quadrat. Vale? Dieu, hòstia, doncs mira, ho faig de la manera que em va dir l'Albert, que el Canva ja et detecta el color. Vale. Penseu que el fiqueu un al costat de l'altre, Ara potser em farà quedar malament, però quan fiqueu aquí, ara, entre cometes, queda igual, però quan us el descarregueu, moltes vegades hi ha com la diferència de color. És a dir, el Canva te fa com una aproximació. Si ho voleu exacte, jo sempre vaig aquí, ja directament. Vas aquí, cliques i ja saps el codi. Ja saps el codi i ja l'insertes directament. Que potser és el mateix, en aquest cas. Veieu? Canvia alguna cosa. Ha canviat alguna cosa. Doncs aquí ja te n'assegures. Aquí es veu bé, però després quan us el descarregueu i quan el pengeu dius, hòstia, merda, llavors veureu la diferència. Que dius, merda, dic, ara veig la diferència aquí, que a veure, al final és... O sigui, a mi m'ha passat un munt de cops, però dius, al final ja busques alternatives. I una altra cosa també, d'extensions, jo aquesta me l'apuntaria, no sé si la feu anar molt, el tema d'etiquetar, però us pot anar molt bé, sobretot, no tant en tema Instagram, però en Facebook, si voleu etiquetar algú, heu de ficar @JCI Catalunya. Llavors després seleccionar JCI. Ara, perquè si n'heu d'insertar un, bueno, va bé, no hi ha problema, però ara imagina't que n'heu d'insertar, jo què sé, 5 o 6, o 7 o 8, i que cada vegada hagueu de clicar, hagueu de buscar... És una merda, això. Llavors, bueno, amb el perquè a vegades no els trobes directament, no et deixa etiquetar-los. Correcte. Llavors, què faig jo? Jo, per exemple, jo bé cambra no ho faig tant, perquè al final si us etiqueto vosaltres ja està. Però això és més perquè us pugui servir vosaltres, de tindre... Jo tinc aquesta extensió que és Noteboard, que és una extensió Noteboard de notes, bàsicament. Clico aquí, o ho podeu tindre en un Word, però és per no anar-ho a buscar cada vegada. Hòstia, espera, ara no em sortirà, espera. Crec que he d'iniciar sessió. Vale, perfecte. Jo, per exemple, amb el del Consell sempre he d'etiquetar tots els ajuntaments. Són 16 i cada ajuntament, l'extensió que té a Instagram o Facebook és diferent. O sigui, em torno boig. Llavors,
jo tinc aquesta extensió, apreto aquí, llavors què faig? Agafo lo d'aquí, control C, llavors quan vaig al Creator, Facebook Creator, això per Facebook, per Instagram no us afecta, perquè per Instagram ho podeu etiquetar a la publicació, però jo si vaig aquí, per exemple, faig crear publicació, si voleu ser més, una mica més, fer-ho bé, també. Si ho volguéssiu fer bé, per exemple, a Facebook jo sempre llavors fico això dels espais, perquè si no se't surt tot junt, fico control V, llavors l'únic que faig és, vaig aquí al darrere, Ajuntament de Mollerussa, Ajuntament de Golmés. Veieu? Vaig superràpid. O sigui, d'aquesta manera no perdo gens de temps. Que això no sé fins en quin punt a vosaltres us pot anar, o sigui, si etiqueteu a tantes persones, però dic que ho pugueu tindre com a recurs, sobretot per després. Veieu? O sigui, amb un no res ja ho he ficat. No he tingut de picar manualment, perquè aquí també perds molt temps en si. Descartar. Bueno, tinc altres extensions, però això ja, vull dir, això ja no són d'altres coses també, però d'extensions és que si entreu amb aquest a mirar una mica, a xafardejar com funciona tot això, és que fliparíeu perquè hi ha de tot, de tot. I amb, per exemple, el Google Translate, ja sé que potser no té gaire a veure amb tema, bueno, comunicació, depèn, però Google Translate, clar, cliques aquí, fiques la paraula i ja està, o control C, control V i ja ho tens. Inclús podeu fer anar, per cada extensió podeu fer anar una combinació de tecles, la podeu personalitzar. Que digui, si faig Shift, comando D, que em surti ja l'extensió. Amb això no sé quin era, ara me'n recordo, perquè cada vegada faig diferent. Però bueno... I el de Google Translate també va molt bé per traduir pàgines senceres a vegades, que jo que sé, rotllo en rus, i simplement necessites buscar algun títol o coses així, i t'ho tradueix tot molt malament, però per trobar coses va bé. Correcte. Bàsicament, inclús també, si us fiqueu al YouTube, jo, per exemple, al YouTube no el tinc de pago, i no miro, entre cometes, anuncis. Perquè, bueno, a veure, t'ajuda... El Jordi se fot les mans al cap, quasi bé. No, hi ha com un bloquejador d'anuncis en si, també. Que dius, bueno, si el voleu saber, vull dir, sempre va bé amb això. Adblocker i ja està. Això ho actives i no veus més anuncis. Aquesta la tinc, Aquesta la tinc. Que us pugui servir amb tot això. I, bueno, fins aquí no sé si teniu algun dubte, crec que no m'he descuidat res. Bueno, tema vídeo, per exemple, què us passarà? Si voleu insertar un vídeo, sobretot a l'Instagram, al Facebook el podeu insertar si és de 2-3 minuts, cap problema. Però a l'Instagram, si és un vídeo de 2-3 minuts, és una putada, perquè te'l tallarà o t'ho farà malament. Què passa? A Instagram només et deixa com a màxim 1 minut de vídeo. Llavors, si un vídeo dura 2-3 minuts, jo el que us recomano és que el talleu, feu amb 2 trossos. Talleu 2 trossos, és a dir, 1 minut un i 1 minut l'altre. I l'altre que us quedi, l'altre no el podeu pujar. O sigui, el tercer tros no el podreu pujar en si. L'haureu de penjar, no sé si pel Reels no, per Instagram TV o no sé què. Sí, el IGTV, raro, sí que es pot. Sí, però llavors ho has de penjar d'una altra manera. Ho dic, per exemple, pel Facebook Creator. Vale. Jo el que faig és, si un vídeo em dura, per exemple, 2 minuts, el parteixo en 2, pel programa Movavi. El Movavi, sí. Va superbé i és supersimple, molt fàcil. És tipus com un... Com se diu aquell del típic per crear vídeos del Windows? El Movie Maker. Sí, és tipus Movie Maker, però més actualitzat o també més nou. I és barato. Bueno, podeu trobar també per internet alguna versió també. Bueno, jo vaig pagar 60 eurets fot com a 5 o 6 anys i li trec molt rendiment. Va superbé. O sigui, sobretot per vídeos ràpids que heu de fer per xarxes, va molt bé en si. I, bueno, en principi, crec que no em descuido res més. Tensions, color, notes... En principi seria una mica això, la formació. O sigui, el Canva en si, podeu trobar qualsevol tutorial o que sigui que us pugui explicar, però, bueno, al final és trobar també cadascú la seva pròpia manera que pugueu optimitzar al màxim que un post no l'hagueu de fer tot un matí. Perquè és el que ens ha passat a tots. Jo al principi sempre feia al matí, creaves un post
i és que perdeix un munt de temps i dius, hòstia, és que només n'hem fet un, m'explico? I en canvi, si dius, hòstia, mira, aquest dia vull fer això, vull establir aquesta estratègia de sempre fer aquests mateixos continguts i tindre aquestes plantilles ja fetes, predeterminades, llavors és que en 1 o 2 dies, si us hi fiqueu, és que podeu fer tota la planificació mensual. Jo crec que en un dia, a la que aneu agafant pràctica, podeu fer la planificació ja directament i així ja tens tot el mes cobert. I pots invertir en altres coses també, el temps en si. No sé si heu tingut algun dubte o si heu més com a xapa, no sé, vull dir, a veure si... Això del programador a mi m'ha agradat molt perquè jo sabia que a Facebook sí que es podia programar, el que no sabia és que a Instagram també es podia programar i era una cosa que te volia preguntar. I jo el que ho faig és cutres al xitxero i me tinc a mi mateixa a l'Instagram, al WhatsApp, me preparo les publicacions al WhatsApp i després faig copiar i me'n vaig a pegar i ho publico així. Però, òbviament, amb això és molt més ràpid. Bueno, és que quasi bé que cadascú trobi el seu propi mètode. Jo he dit el que em va més bé a mi, que vaig més ràpid i al final que em treu més feina també. Però, a veure, vull dir, us ho podeu muntar com vulgueu tot això. Vull dir, això base més amb la meva experiència d'invertir, de poder passar poc temps amb això i anar més ràpid amb altres coses, centrar-me. També en si. No sé si teniu algun dubte més, també. Lo del bloquejador d'anuncis ja t'ha anat bé, Jordi? Aquest ja el tenies fitxat, Ja el tenia. El que passa que tu, clar, tu no deus fer ni cartells, no? Amb tantes extensions que tens, apretes una extensió i et fa el cartell directament, tio. És una bèstia. No, d'això no me n'he salvat encara. De fer cartells no me n'he salvat, però bueno, sí, no, crec que no reia de res en concret. Jo reia de com ho explicaves perquè amb la Marina ens partíem de que deies en plan hòstia, no sé què, tal, i ens reiem d'això, no de res en concret. Vale, però bueno, vull dir, en tema cartells i tot això, bueno, he intentat explicar-ho de la forma més clara, jo crec, també. Potser se m'ha escapat alguna cosa, però bueno, més... És genial. Que es pugui entendre també. I bueno, qualsevol cosa que necessiteu o ajuda o si dius, hosti, és que no sé exactament com funciona això, doncs ens ho podeu preguntar directament a nosaltres. Vull dir, si us podem ajudar, clar. Vull dir, però bueno, en qualsevol cosa, vull dir, o amb MailChimp o amb el que sigui, podeu comptar amb nosaltres. O sigui, l'objectiu més d'aquesta formació és de donar-vos petits trucos o de poder donar-vos també alternatives perquè pugueu estalviar temps i pugueu ja anar més ràpid amb tot. Sí. Una cosa, Georgina, del MailChimp, ara abans de marxar. Tu recomanaries per fer-lo servir a l'escola introduint altres els mails de les famílies sense que s'hagin de fer el clic i subscriure perquè és el que ens trobem, que és com a complicat. Nosaltres anem amb una app, però s'han de descarregar i ja està, simplement com si fos un WhatsApp. Però sí que és cert que tota aquesta feina de descarregar i tal, amb temes digitals, el perfil de la meva escola costa. Es podria... Clar. Sí, home, clar, el que no sé si obren els correus, vull dir que també al final no deixen de ser correus electrònics, vull dir que ha de ser per algú que estigui... Bueno, però en això, per exemple, sí que podem veure si els han obert o no. Si jo envio un mail des del Gmail, sé si no l'han rebut, però no sé res més, perdo la... Sí, jo veig una bona idea i al final les dades de les famílies entenc que heu complert la llei de protecció de dades, vull dir que les heu demanat en el seu moment. Exacte, a la matrícula es demana, per això les tenim la base de dades al Gmail. Clar. Sí, i ho podeu incloure un per un o això que t'he dit d'exportar. Sí, l'Excel, sí, l'Excel l'heu de convertir a un format que es diu CSV. Sí, el de contactes. Val, i aleshores pujar-ho. Però sí, home, a mi a la feina m'ha facilitat molt la vida el MailChimp, ja us ho dic ara. Tinc 1000 llistes, una per cada cosa i fa feina. Vale, perfecte, merci. Jo crec que també tema MailChimp. Jo, per exemple, el MailChimp no l'havia fet anar tant, n'havia fet anar un altre que era de pago, però que potser era més intuïtiu en si. Que, a veure, al final MailChimp jo crec que va molt bé en si, o sigui, depèn de la plataforma, o depèn, per exemple, jo el que feia anar era molt per automatitzar, que es diu Active Campaign. Per tema d'automatitzacions, doncs, hosti, potser era més complet. Al final depèn del que necessiteu, que
val més la pena un, invertir en un o en l'altre també, però és que n'hi ha 10.000 també en aquest aspecte. Però crec que els més populars són aquests dos en si. I ara també veig els comentaris, el que havia comentat lo de l'Àlex Riba, també lo del buffer, que crec que també era tipus HotSuite, també per programar, i crec que es podia per programar per Twitter, sí. Aquest l'havia fet anar jo, però no massa tampoc, no desconec una mica més. No sé, jo, per exemple, amb el Facebook Creator a mi m'ha solucionat la vida amb tot, també, amb tot això. Però, bueno, doncs, bueno, no sé si no hi ha més dubtes, si teniu algun dubte més o el que sigui, o més endavant necessiteu alguna cosa, ja